Agraïm la presència del president de l'Institut, en Joan Domènech Ros, en aquest acte que fa la Societat Catalana d'Estudis Jurídics. Hem volgut, dins de l'Institut d'Estudis Catalans, que com molt bé sempre es diu és l'acadèmia de les acadèmies, plantejar un tema i estudiar-lo a fons que entenem que és un tema candent i important en aquest moment que vivim. La societat té per objecte l'estudi del dret i el dret regula les relacions humanes de la ciutadania i en aquestes relacions tenen un paper fonamental al respecte dels drets humans. No plantejarem, o no tampoc és objecte de les entitats acadèmies fer simplement una anàlisi purament teòrica, sense cap referència a la realitat, sinó que aquest anàlisi teòric, aquest estudi, ha de donar resposta a les necessitats d'aquesta societat. El dret fa necessària o ha d'anar lligat amb una justícia que apliqui aquest dret i que el faci efectiu. El que plantejarem avui és una situació anòmala que ens trobem avui en el nostre país, que analitzarem des de diversos caires, que és quan la justícia esdevé un element de persecució política i, per tant, perd l'element essencial de defensar els drets de les persones i els drets fonamentals per vulnerar aquests drets. Analitzarem aquest fenomen tenint en compte la situació d'avui, però també en altres moments, no simplement per un fet, diguem, purament històric, sinó perquè ens trobem en situacions que es repeteixen quan estem en estats autoritaris i que vulneren aquests drets humans. I, per tant, ens trobem en comportaments semblants que això veiem doncs, quins efectes té amb l'actuació de la defensa davant dels tribunals. També analitzarem des d'un punt de vista també des del punt de vista de filosofia del dret què representa aquesta situació, què representa dins de l'estat de dret aquesta situació de vulneració i de comportament anàleg, de comportament anòmal de la justícia. Jo diria que no esdevé justícia, perquè quan perd la seva funció no en podem dir justícia. I també, perquè ens ha semblat important, analitzar els efectes psicològics que té aquesta repressió en les persones, tant en l'aspecte de violència com d'aquests mateixos processos que veiem doncs, que és un element en aquest sentit important a veure. Farem aquestes tres intervencions i després, un cop acabades aquestes tres intervencions previstes, farem una taula rodona on els ponents, els que s'hi afegirà, el que s'hi afegirà el senyor Carles López, l'advocat Carles López, doncs analitzaran i d'alguna manera traurem una certa de conclusió, intentarem treure unes conclusions de totes les intervencions que s'han fet. Avui intervindrà Jordi Oliveres, que és advocat penalista de Barcelona amb una llarga experiència, amb una llarga trajectòria professional com a penalista, membre de la Comissió de Defensa del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i que amb aquesta llarga trajectòria ens pot aportar la visió de que ell professionalment va viure en altres moments en la seva actuació davant de consells de guerra, el Tribunal d'Ordre Públic o en situacions d'acusacions de terrorisme. Josep Maria Vilajosana, que ha estat degà de la Facultat de Dret, és catedràtic de Filosofia del Dret, membre de la Junta de la Societat d'Estudis Jurídics i també membre del grup Praga. Seguidament hi haurà la intervenció d'Anna Miñarro, que és psicòloga clínica psicoanalista, que ha treballat en la recerca del trauma psíquic i la transmissió entre generacions en relació sobretot amb les víctimes
de la repressió franquista i els efectes que té amb el temps i amb les generacions aquest trauma, i que actualment tracta els efectes psicològics de la repressió avui a la nostra societat, i ens en donarà la seva visió. I en darrer lloc, com he dit, en aquesta taula final s'incorporarà Carles López, que també ens acompanya aquí, advocat penalista del Col·legi de Lleida, membre de l'Associació d'Advocats per la Democràcia, entitat d'advocats constituïda de Lleida, per la defensa de la ciutadania en el moment que es va crear en el moment de les agressions de l'1 d'octubre i que, per tant, tenen un paper important en la defensa d'aquestes agressions. Bé, començarem. La primera intervenció la farà Jordi Oliveres, que amb el títol «Quan la justícia ha estat instrument de repressió política, possibles paral·lelismes entre èpoques passades i avui». Hola, bona tarda. Bé, sí, semblava dient, perquè de tota aquesta situació actual n'hi ha una àmplia informació pública, diríem que tots ens estem quasi que llicenciant en dret, perquè es parla ja públicament de delictes, del seu contingut, de la seva tipificació, dels elements, de si ho són, de si no ho són. Com deia un jutge en un acte que es va fer en relació també a això, ja fa temps i que alguns hi devíeu ser, diu, si jo quan hagués fet les oposicions per a jutge hagués viscut aquest moment, em hagués estalviat moltes hores d'estudi. Bé, per tant, una mica partim del principi de que hi ha moltes coses dites sobre això i les principals, jo penso que estan dites, estan publicades i estan exposades a l'opinió pública. Semblava dient, doncs, d'alguna forma donar un enfoc una mica distint que el simple anàlisi de la realitat actual i fer una comparació, una comparativa, amb èpoques passades, molt dures, amb èpoques de la dictadura concretament, de quins són els principis que llavors, diríem, informaven el dret, quina era la influència política dels tribunals llavors, i intentar veure si hi ha alguns paral·lelismes en relació a la situació actual. Bé, la situació de la justícia en l'època franquista, els que vau tenir la mala sort d'haver-la de viure, és evident que la justícia era l'instrument executor de la repressió política, és a dir, la utilització política de la justícia era òbvia, però era òbvia i ningú es plantejava que no ho fos. És a dir, diríem, els drets fonamentals, evidentment, estaven proscrits, estaven perseguits, estaven vulnerats, i la llei els prohibia, la llei penal, els prohibia d'una forma oberta. No hi havia mai se'ns havia plantejat en aquella època, jo no recordo, ni el problema de la divisió de poders, ni qüestions relatives a drets fonamentals. La llei era molt clara en aquest sentit. Prohibia l'exercici de drets fonamentals d'una forma explícita i hi havia un tribunal que aplicava aquesta llei que prohibia en els que l'infringien. I punt. El règim no presumia de principis democràtics i de drets humans. Simplement es limitava a defensar l'aplicació de la llei repressiva que era la vigent. Des d'aquest punt de vista, la situació era molt dura, però era extremadament clara. Jo diria que llavors, en aquella època, tots sabíem el que es podia fer i el que no es podia fer. No es podien fer coses molt bàsiques, però tothom ho sabia. Tothom sabia que si anava a una manifestació, doncs el que li podia passar. Tothom sabia si feia propaganda il·legítima el que podia passar, si s'associava o si pertanyia a determinades associacions al Calipe. Simplement estava clar. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo diria que en aquella època, bueno, tots sabíem on estava el problema i no hi havia confusió, per entendre'ns. No hi havia confusió. Esclar, quins eren els tipus penals que es conculcaven en aquella època, fonamentalment? Evidentment, el dret
Hi havia els delictes de propaganda il·legal, per tant, el dret d'expressió i el dret de comunicació, estava molt clar. Els delictes de manifestació, que evidentment qualsevol manifestació podia ser entesa, i era entesa, que atentava contra l'ordre polític, social, econòmic, integritat del territori, unitat de la pàtria, etc. A les associacions, simplement en el Codi Penal llavors deia les declarades fora de la llei, a part de les que puguin ser creades per cometre un delicte, les declarades fora de la llei, i les declarades fora de la llei eren totes. Associacions sindicals, partits polítics, etc. Ho eren totes. Per tant, en aquest sentit, estava clar. Aquest, jo diria que és el primer aspecte que podem recordar de llavors d'una persecució de l'exercici de drets fonamentals emparada clara i directament per la llei i a través d'uns òrgans judicials que aplicaven aquesta llei. Quina altra característica tenia llavors aquest sistema judicial? Llavors ens tenia una característica que era molt important, que d'alguna forma, amb altres matisos, ha arribat fins ara. Recordareu el Tribunal d'Ordre Públic. El Tribunal d'Ordre Públic era la instància judicial única, centralitzada, en la que es jutjaven tots els delictes referents a la vulneració d'aquells articles que reprimien i que impedien l'exercici de drets fonamentals. Era un tribunal sense cap mena d'excusa ni d'intent de dissimular, un tribunal polític que aplicava unes lleis polítiques amb criteris polítics. I aquí això també estava, jo penso que llavors, força clar. Altres aspectes de llavors, altres aspectes d'aquella època, recordo perfectament, doncs el valor probatori que en aquells moments, per exemple, es donava, això no s'ha perdut del tot avui dia, els atestats policials com dogma de fe per sustentar acusacions, la credibilitat absoluta dels agents de policia com a testimonis infal·libles i que formaven part fonamentalment de la prova fonamental, per tant ens trobàvem en què l'aparell policial tenia una gran rellevància a l'hora d'aplicar la llei. Es cometia el delicte o no es cometia en funció fonamentalment de la prova policial de divers tipus, sigui testificat, siguin atestats, etc. Val a dir que des de la perspectiva del dret de defensa, doncs la sensació era de que, no sé com definir-ho, que la defensa era pràcticament inútil. Era pràcticament inútil. La defensa tenia un sentit més solidari amb l'acusat que no pas un convenciment de que amb argumentacions jurídiques i amb argumentacions demanant que s'apliquessin garanties processals, allò servís absolutament de res. En principi, sí que hi havia algunes sentències absolutòries, també és veritat, però eren absolutament excepcionals. És a dir, anàvem a ordre públic a intentar veure si es aconseguia una condemna una mica inferior a la que demanava el fiscal i punt. Però amb l'absolut convenciment que la sentència seria condemnatòria. Per què aquest era el context? Perquè això funcionava així. Bé, què ens passa avui? Avui ens passa que hi ha una qüestió que per això aquí m'hi he d'extendre una mica, encara que és molt conegut. Jo crec que en aquests moments, sobre el marc d'un estat de dret, d'una teòrica separació de poders, d'un ordenament jurídic de principis democràtics. Sota aquest marc, què està passant? Doncs està passant que quan la justícia entra en delictes, que en podríem dir
pròpiament polítics, per exemple, rebel·lió i sedició, són dos delictes típicament polítics, això em fa gràcia quan diuen és que no hi ha presos polítics, a veure, se'ls acusa de delictes polítics. És que no tenen altre, és que si mires el Codi Penal, els tipus, és dir, els elements del tipus són elements de dissidència o d'oposició o de lluita política en contra del sistema, és a dir, són tipus polítics. Per tant, més enllà de qualsevol altra cosa, en aquest tipus de delictes polítics, i molt especialment, i aquí sí, en el delicte de rebel·lió, ens trobem amb un element que és realment molt preocupant. I és un quebrantament, al meu entendre, del principi de legalitat. El delicte de rebel·lió té un enunciat en el Codi Penal, que és el que és, i llavors, per la via de la interpretació o per la via de donar continguts, a vegades un tant esotèrics, als elements del tipus delictiu, s'està aplicant de forma absolutament fora de lloc. No era, evidentment, si mirem el redactat del delicte de rebel·lió, per exemple, no era el que el legislador en el seu moment havia volgut. És a dir, per avui acusar determinades persones pel delicte de rebel·lió s'ha de forçar enormement el significat de determinades paraules, i molt especialment d'una, que és la violència, com a element constitutiu del tipus. Val a dir, en primer lloc, que el delicte de rebel·lió requereix un alçament. Personalment veig una mica incomprensible que una declaració parlamentària, encara que sigui d'independència, presa per una majoria dels diputats en un Parlament legalment constituït, pugui ser considerada com un alçament. Segur que ningú pensava en això quan es va fer aquest article. Això no és un alçament, això és una altra cosa, però no és un alçament. Però és que, a més, esclar, aquest alçament ha de ser violent. I, naturalment, qui es havia d'imaginar, qui es havia d'imaginar, des de la perspectiva dels nostres parlamentaris, que una declaració presa per majoria parlamentària des del Parlament i en el Parlament podria ser considerada en si mateixa com un acte de violència. I, per semblant, evidentment, això podia... En fi, no cap pensar que, lògicament, ningú dels nostres parlamentaris ni del govern de la Generalitat en aquell moment pogués pensar que el que s'estava fent en el Parlament de Catalunya fos un acte de violència, perquè no ho era. Quina construcció fa, i aquí és el tema que és preocupant, quina construcció fa el jutge Llarena per arribar a la conclusió de que hi pot haver un delicte de violència en una declaració o en un procés cap a la independència? La primera vegada que entra en aquest assumpte, i que diu el següent. Reconeix el jutge que la violència, segons la jurisprudència tradicional admesa en el nostre país, implica força física, personal, contra persones i en relació a un dany actual i present. Té violència, aquest és el concepte tradicional de violència i, per tant, és el concepte que la gent normal i la gent pot entendre quan es parla de violència en el delicte de rebel·lió. Però ell fa el següent raonament, que és el més perillós de tots. Diu, si l'objectiu és la independència, només es disposa de dos instruments. O la via negociada amb el govern, el qual, des de la perspectiva del jutge, és impossible perquè l'article 2 de la Constitució ho prohibeix,
I, a més, vostès han optat per fer un referèndum, però fonamentalment perquè l'article 2 de la Constitució ho prohibeix, o, si la via negociada es presenta com impossible, només en queda una altra, que és el de la mobilització ciutadana, que vostès al·leguen repetidament que aquesta mobilització ciutadana és el que els impulsa a prendre aquestes determinacions i vostès confien en aquesta mobilització ciutadana. Doncs en tant en quant aquesta mobilització ciutadana és l'únic instrument dels que vostès disposen per declarar la independència, aquesta és, i per aconseguir un reconeixement de la independència per part del govern central i una acceptació del nou estat, doncs que aquesta és l'única força de la que vostès disposen, aquesta força és la violència. És a dir, la violència, per tant, perquè té un contingut amenaçador que actua sobre, que pretén actuar sobre la voluntat del govern, i d'això jo en dic violència. A veure, aquesta tesis en principi sembla que no la compra pràcticament ningú. No la compra ningú i a Europa ja es va veient que no es va comprant. De totes formes, esclar, ell arriba un moment que diu la violència no exigeix que s'incorpori, no exigeix que incorpori fets lesius contra persones o béns. Sols cal ostentació de força i disposició d'utilitzar-la. Dos conceptes, naturalment, que el jutge s'inventa, perquè ni les mobilitzacions són una ostentació de força com a tal, ni, evidentment, ningú ha dit que aquesta força es pogués ser utilitzada en termes violents. Per tant, se suposa una sèrie. I dintre d'aquest món de suposicions, construeix uns elements en els que diuen, miri, la utilització de les masses, de les mobilitzacions, pot ser, és violència. I, a més, vostès en són culpables. Per què? Perquè vostès ja el 20 de setembre van veure que hi havia risc de violència. El 20 de setembre no hi va haver violència pròpiament, hi va haver coses molt puntuals, però no hi va haver violència de la mobilització. I per tant, vostès en aquells moments ja havien de preveure que hi havia un risc de violència. D'alguna forma. Diu, els processats tenien que representar-se que el procés acabaria amb l'utilització de la força. Un altre exercici mental. És a dir, entren en el que els processats tenien que representar-se, entren en si hi havia o no hi havia risc de violència, en si ells havien d'entendre que això, a més, era un risc de violència, quan en realitat tots sabem que no n'hi va haver i que precisament les mobilitzacions que s'han fet en aquest país han descartat la violència i no hi ha indicis que facin pensar que puguin acabar mobilitzacions violentes, fora d'alguna cosa escadussera que hi pot haver, que sempre hi pot haver algun fet aïllat, però no la mobilització com a tal. Doncs bé, el que en principi, des de la jurisprudència tradicional, és un fet, la violència, és un fet físic present, actual, exercit per persones contra persones, aquí es transforma, en el raonament judicial, en mobilitzacions populars, possiblement futures, i en les que no se sap si seran violentes, però se suposa que ho podrien ser. Aquest és el sostén, diríem, del concepte de violència que està en aquesta famosa causa del Suprem. A veure, he dit que això crec que trenca el principi de legalitat penal, perquè naturalment la llei diu el que diu,
el tipus delictiu té els elements que té, i esclar, agafar un element del tipus, que a més és fonamental, i forçar-lo fins a l'extrem d'invertir-se en un concepte de violència per fer que es pugui aplicar el precepte, jo crec que està absolutament fora de lloc i a més ja es veu que no és excessivament racional. Evidentment, suposo que, doncs, que el tema està plantejat, aquest tema concret, està plantejat en les ordres de detenció europea i en els països que els hi ha tocat definir-se al respecte, doncs sembla ser que el concepte de violència del senyor Llarena no el compren de moment a Alemanya i ja veurem els altres països. Però és que amb pura lògica i una certa rigorositat jurídica no es pot comprar, no es pot comprar de cap de les maneres. I s'obre un camí molt perillós, ho dic perquè és que aquest és el tema quan parlàvem de la vulneració de drets fonamentals en l'antic règim i actual. S'obre un camí extremadament perillós. I em sembla que últimament estem començant a veure algun símptoma. Si les manifestacions, si la mobilització popular demanant com a reivindicació la independència del país són un instrument que implica violència i per tant són quelcom que tipifica el delicte de rebel·lió, bueno, estem a un pas, per no dir que ja hi hem quasi entrat, a que les manifestacions que es puguin fer en favor de la independència de Catalunya poden ser considerades en si mateixes rebel·lió. De fet, ja s'ha començat a fer. Els Jordis, que no formen part, ni en aquella època no formaven part ni del Parlament ni del Govern, els Jordis són acusats per rebel·lió, estan processats per rebel·lió, per la seva suposada intervenció el dia 20 de setembre i el dia 1 d'octubre. Per tant, per la seva suposada intervenció en manifestacions, és a dir, en mobilitzacions ciutadanes, la del 20 de setembre, que tots recordareu, i la del 1 d'octubre, on la gent es va mobilitzar per poder votar. Doncs bé, la suposada intervenció dels Jordis en l'organització d'aquestes dues mobilitzacions és el que fonamenta el processament dels Jordis per un delicte de rebel·lió. Per tant, aquí estem, avui, bueno, ahir. Ara resulta que, i aquí s'hi barregen altres coses, perquè és clar, quan jo dic que el principi de legalitat es vulnera en aquesta interpretació del delicte de rebel·lió, no podem oblidar altres tipus penals que s'intenten aplicar per limitar determinats drets fonamentals, per exemple el delicte d'odi, per exemple, que s'intenta aplicar segons quines coses es diguin i a on es diguin, que són meres opinions, són dret a la llibertat d'expressió, com si la policia, la Guàrdia Civil, fos un grup social objecte, com poden ser grups de tipus cultural, de tipus racista, de teoria de races, d'això, que és el que marca la llei, doncs, com si fossin un grup amb entitat pròpia per ser objecte passiu d'un delicte d'odi, quan es critica la seva actuació com a forces de l'ordre públic, o quan se'n parla, o quan s'informa al respecte. Per tant, el delicte d'odi és un altre tipus penal que s'està introduint perillosament per limitar drets fonamentals. I ja l'últim invent és el delicte terrorisme. A veure, esclar, aquest delicte de terrorisme
es planteja recentment en base a una qüestió que aquí s'ha de tenir present. És a dir, en el seu moment, l'any 2015, es va modificar el Codic Penal, es va reinventar el delicte de terrorisme, evidentment amb els vots favorables no sols del Partit Popular, sinó també del Partit Socialista, inicialment dintre d'un context de terrorisme jihadista. Dins d'aquest context, però es va fer una redacció del delicte de terrorisme extremadament àmplia que dona lloc a 1.000 interpretacions i a 1.000 arbitrarietats. A l'article 573, mal no recordo, parla de terrorisme en relació a uns actes... Ja cal, espera un moment, perquè... Em sembla que ho tinc per aquí, això, perquè si us ho puc mig llegir, millor. Exactament. No, aquest era el 373. Qualquer tipus de delito grave contra la vida o la integritat física, libertat, integritat moral, libertat, indemnitat sexuals, el patrimoni, los recursos naturales, el medio ambiente, la salud pública, el riesgo catastrófico, incendio, contra la corona, de atentado, tenencia de tráfico y depósito de armas, municiones y explosivos, previstos en el presente código y el apoderamiento de aeronaves, buques, que ja passem a coses majors. Aquest enunciat permet el que es vulgui. Tallar una autopista és un atemptat contra el patrimoni? Doncs potser sí, no ho sé. Suposo que hi deuen perdre diners els propietaris de l'autopista. No? Clar. O tallar una carretera causa un perjudici a les persones que hi han de passar i, per tant, això pot ser un atemptat contra el patrimoni. Això es pot interpretar com a terrorisme. Però és que, a més, la finalitat d'aquests actes, segons el 573, és subvertir l'ordre constitucional o suprimir o desestabilitzar greument el funcionament de les institucions polítiques o les estructures econòmiques i socials de l'Estat. Obligar els poders públics a realitzar actes o abstenir-se de fer-los i alterar greument aquí, esta, alterar greument la pau pública. És a dir, tenim uns supòsits, diríem, que anuncien el delicte on hi cap tot i la finalitat d'aquestes actuacions poden ser, entre moltes altres, alterar gravement la paz pública. Per tant, conceptes, evidentment, molt eteris, molt genèrics i, per tant, susceptibles d'interpretació en funció del moment polític en què es viu. Aquesta és la realitat. És a dir, mai s'havia aplicat aquest, oi, mai es havia pretès aplicar el terrorisme en protestes de qualsevol mena que tallessin carreteres o que tal. Ara interessa. Per què? Doncs per la finalitat, naturalment, per la finalitat de les protestes. Però interessa políticament fer-ho així, això és evident. A veure, us vull posar com a... No puc deixar de recordar l'acostum que té la justícia espanyola d'adequar de forma intempestiva la interpretació de les lleis en funció del moment polític. I tenim un precedent clamorós, que és la famosa invenció de la doctrina Parrot, que va tenir grans conseqüències i va allargar el temps de presó de molts presos, polítics i no, a Tarres, i presos comuns. Jo ho vaig viure a través d'un pres comú, precisament, això, no a través de cap pres polític. I la doctrina Parrot va consistir pura i simplement en una cosa. El Codi de l'any 73 establia que els beneficis penitenciaris que s'aplicaven als presos eren sobre la pena efectivament imposada, que tenia el límit de 30 anys de presó o el triple de la major.
I sobre aquesta pena, podien ser 30 anys, sobre aquesta pena s'aplicaven els beneficis penitenciaris. Això venia així de tota la vida. No. La jurisprudència era absolutament pacífica, no hi havia cap mena de dubte. I un bon dia que el senyor Parrot se li va ocórrer demanar una altra cosa en relació a la seva condició, en relació a l'aplicació dels seus beneficis penitenciaris, es diu, no, a partir d'ara, però amb efectes retroactius, l'aplicació de beneficis penitenciaris no es farà sobre la pena imposada en funció del triple de la major del límit de 30 anys, sinó sobre la totalitat de la pena imposada, que normalment eren delictes greus i per tant ens podíem trobar que un senyor l'haguessin condemnat a 90 anys de presó, però tenia el límit dels 30 anys perquè així ho deia la llei. Doncs bé, això va provocar naturalment que molta gent que aplicat, a més, amb efectes retroactius, doncs no pogués sortir de la presó. Jo concretament tenia un client que, bueno, al final, des del País Basc es va recórrer a Estrasburg i Estrasburg ho va tombar absolutament. Però vaja, en el meu cas concret, un client que havia pogut estar 15 o 16 anys a la presó se n'hi va passar quasi 20 per culpa d'això. Aquesta és la realitat. El segon aspecte que volia assenyalar, diríem, que crea un cert paral·lelisme entre el que hi havia abans i el que hi ha ara, és, ja us he dit, abans teníem un tribunal centralitzat i únic, que era el Tribunal d'Ordre Públic. I avui el fet és que tenim un sol tribunal centralitzat i públic, que és el Tribunal Suprem. És a dir, tota la causa gravita en el Tribunal Suprem, i el Tribunal Suprem se n'ha declarat competent a tots els efectes. I no sols perquè hi havia uns aforats que, amb una interpretació, jo entenc que maliciosa, de la realitat, és a dir, en plan de dir, escolti, el delicte, el procés d'independència, no s'ha fet només a Catalunya, sinó que té repercussions sobre tot l'Estat, inclús, diu un auto, s'ha fet a l'estranger. S'han portat accions a l'estranger per aquest procés. I per tant, passem la competència a l'Audiència Nacional d'entrada. Entrada ja quan Abel Jordis, amb el tema del delicte de sedició, es va passar a l'Audiència Nacional. Naturalment, si partim del principi que el delicte no s'ha comès a Catalunya, sinó que s'ha comès a tot l'Estat, pel propi Estatut, evidentment, es tractaria d'un delicte com és fora de Catalunya i, per tant, que li correspon al Tribunal Suprem. Per aquest mecanisme, simplificant-ho molt, per aquest mecanisme, en aquests moments, el Tribunal Suprem té l'exclusiva i única competència sobre el delicte de rebel·lió, que a més arrossega en els que no són aforats. És a dir, que si el president i el govern i els diputats són aforats, els que no són aforats, en aquest cas el Jordis, també els arrossega cap aquí. Els arrossega perquè se'ls acusa de formar part de la mateixa organització del delicte. Bé, jo només vull dir una cosa. El Tribunal d'Ordre Públic era el Tribunal d'Ordre Públic i des d'un punt de vista de garanties, evidentment, no n'hi havia, però almenys no era una l'última instància, és a dir, no era l'única instància en la que es podia acudir. El Tribunal d'Ordre Públic es podia anar al Suprem, es podien recórrer les sentències al Suprem del Tribunal d'Ordre Públic. Ara no. El Suprem és l'última instància, amb la qual es trenca un altre principi fonamental. S'ha trencat el del jutge predeterminat per la llei i ara es trenca el de la falta d'una segona instància. Clar, això és amb una altra qüestió que jo entenc que és greu. En el Tribunal d'Ordre Públic hi havia els jutjats d'ordre públic i el Tribunal d'Ordre Públic. Eren òrgans distints. Els jutges d'ordre públic no formaven part del Tribunal d'Ordre Públic. El jutge del Suprem que ha d'instruir sí que forma part del Tribunal Suprem.
Per tant, jo crec que, a part de que, com a paral·lelisme en aquella època, en relació a allò, es pot dir, tenim una altra vegada un únic tribunal centralitzat i únic com a competent, a més, amb les agreujants concretes, de que no és... no hi ha possibilitat de recurs, per tant és una única instància, i el jutge instructor forma part del propi tribunal, orgànicament forma part del propi tribunal. Bé, m'han dit que m'he estès massa. L'únic que vull dir és que aquell aspecte que jo deia, escolteu, en aquella època teníem la sensació que això no anava enlloc, que no servia de res, que anàvem a judici i sabíem més o menys com havia d'acabar, perquè ja es veia, perquè això era... Jo l'únic que em pregunto, els advocats dels processats avui pel Suprem, quina sensació tenen? Pregunto això, res més. Bé, gràcies, Jordi. Després tinguem ocasió en la taula rodona de debatre i de parlar de tot el que s'ha dit. I ara seguidament té la paraula en Josep Maria Vilajosana, que hem dit que és catedràtic de Filosofia del Dret, que ens parlarà de la politització de la justícia i l'estat de dret. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Bona tarda al director president de l'Institut i també president de la societat. Estic molt content de poder estar aquí i compartir amb vostès aquesta estona en aquesta seu immillorable del saber a Catalunya. La meva intervenció, atès que soc en la meva condició d'acadèmic, que no me la puc deixar, no me la puc treure de sobre, un és el que és, doncs jo tinc una certa mania, una deformació professional per intentar, intento entendre els fenòmens que passen, en aquest cas fenòmens jurídics, intento encabir-los sempre en algun marc conceptual que em permeti veure si tot això que està passant té algun sentit des del punt de vista conceptual, jurídic i o polític. I jo ja fa un cert temps que li he anat donant voltes a un possible marc conceptual i que ho he explicat tentativament ja des de fa algun cert temps algunes xerrades que m'han convidat, i ara crec que estic una miqueta més segur que efectivament aquesta tentativa d'encabir tot el que ens està passant dins d'un discurs teòric pot tenir la seva gràcia, ens pot ajudar a entendre què passa a la pràctica. Per tant, és un exercici teòric, però que crec que contribueix a posar les peces perquè les peces encaixin. És que les peces, jo diré, malauradament encaixen. Aquesta proposta és entendre actualment Espanya com un estat que anomenaré dual. La terminologia no és una terminologia que jo m'hagi inventat. Als anys 40, Ernst Frankel va escriure un llibre, que té la seva gràcia també saber com va anar la cosa, perquè és un autor alemany, que quan pugen els nazis al poder, ell resisteix un cert temps, tot i que era jueu, resisteix a Alemanya, però evidentment en algun moment ha de marxar a l'exili. Abans de marxar, ell ja estava donant-li voltes a aquest tema i tenia un manuscrit en alemany, però que significava el mateix, The Dual State. Aquest manuscrit va ser transportat a l'estranger amb una valija diplomàtica. Tenia un alt contingut, diguem-ne així, corrosiu, no sé si de rebel·lió, i va marxar abans el manuscrit que ell. Després, a continuació, va marxar ell i es va acabar instal·lant a Chicago. I allà va arrodonir aquest manuscrit i va publicar el llibre Dual State en 1941. Bé, agafo alguna idea d'Ernst Frankel, però també separam una mica perquè el context no és exactament el mateix.
Ell utilitza, parla d'un estat dual o un doble estat per caracteritzar el nazisme. I ho fa perquè diu, hi ha, per un costat, un estat de dret, és un estat que sembla que està sotmès a les normes, i per l'altre hi ha un estat que podríem traduir com un estat discrecional, un estat que segons com s'aparta de les normes i actua d'una altra manera. El que passa que a mi no m'agradaria insistir massa en aquesta qüestió per no incidir en el que ja fan molts altres, que és banalitzar el nazisme. Jo no vinc a banalitzar el nazisme, el nazisme és una cosa horrorosa, espantosa, etc. Per tant, jo agafo una idea, però la trasllado a avui dia i no és exactament, no podem traslladar-la com si fos, això fos el nazisme. Jo crec que hem de ser curosos i filar prim. Per tant, agafo el terme i ho aplico al que passaria avui dia. Quina és la novetat d'avui dia? La novetat d'avui dia a Espanya és que jo crec que hi ha un estat dual per la següent raó. Hi ha, normalment, i això ho expliquem a classe, els que ens hi dediquem, a un estat li correspon un sistema jurídic. Això ho expliquem sempre. Cada estat té el seu sistema jurídic. El que ens estem trobant ara, des del meu punt de vista, és una cosa molt peculiar, que és un estat, però que s'està generant dos sistemes jurídics en el mateix estat. Jo crec que és una mica, també al·ludia ell, aquesta idea. Aquests dos sistemes jurídics, però, tenen una peculiaritat. Un d'ells, el que s'ha anat generant ja des de fa un cert temps, s'està generant per a ser aplicat a uns determinats col·lectius de persones. I això és el que el fa diferent. Estem fent un estat amb dos sistemes. I per què és un estat amb dos sistemes? La cosa peculiar des del punt de vista jurídic. Clar, normalment tu tens un estat, tens una Constitució, l'altre estat té la seva Constitució, etc. Aquí tenim un estat amb dos sistemes jurídics per una sola Constitució. Això és insòlid. El nazi, bueno, quan parla Frankel d'aquest estat dual, el nazisme tenien, per exemple, normes secretes. Aquí no, aquí en realitat s'està fent a la llum del dia i s'està dient que, tot i tenir això, se segueix sent un estat de dret. I aquesta és una peculiaritat, abans deia el Pep, una anomalia. En realitat és una anomalia, al final de tot intentaré veure quines són les sortides d'aquesta anomalia. Les anomalies no poden persistir massa en el temps. Un estat amb una sola Constitució, és a dir, aquesta transformació de generació d'un nou sistema, com li va sortint com una mena d'afegitor, com una mena de monstre en aquest estat, està sorgint sense tocar ni una coma de la Constitució del 1978. Sense tocar ni una coma. Jo crec que això és insòlid. Almenys jo no en tinc constància en un altre, diguéssim, estat de les nostres característiques. Bé, i es fa, evidentment, un sistema que s'aplica a uns col·lectius, especialment ja sabem tots a qui s'aplica, col·lectius independentistes, però no només, sinó seria la dissidència, entesa cada vegada, això el que pot acabar, és una de les solucions, és que acabi incorporant tanta gent que aleshores acabi confonent i torni a haver-hi només un sistema, en aquest cas ja dictatorial. Jo crec que encara no estem en aquesta situació i no sé si és on s'arribarà. Com es produeix aquest sistema? Bé, d'una manera, per un costat, d'una manera formal, és a dir, amb canvis de normes, diguem-ne, per sot subconstitucional, és a dir, lleis, la Constitució ni s'ha tocat, però s'han tocat lleis molt importants. I també una cosa important, no només s'han modificat lleis formalment, sinó que s'han produït modificacions, canvis en la interpretació de les normes. Abans s'al·ludia a alguns d'aquests casos, a interpretacions extensives de tipus penals, i això és també un fenomen que jo crec que està en la mateixa línia. Aquí podríem parlar de modificacions legislatives des de la llei orgànica del Tribunal Constitucional, passant per la llei de seguretat ciutadana, l'anomenada llei Mordassa, la llei de seguretat nacional i les modificacions del Codi Penal.
en els quals alguna ja s'ha al·ludit. Jo no tinc ara temps per dedicar-li, tot i que seria interessant, dedicar-li a cadascuna d'aquestes modificacions, veure el sentit cap a on va, perquè crec que van totes en la mateixa direcció, però em concentraré en dues qüestions fonamentals perquè m'ajuden a explicar això que estic dient de l'estat dual, que són, tenen en comú aquestes dues situacions a les que em referiré, i fins i tot una paraula en la terminologia, diguéssim, teòrica, de teoria jurídica, teoria política, perquè aquí connecten les dues, que és la paraula enemic, que ja hem començat a sentir i és la que em voldria referir. Per això em referiria a dues qüestions. Una, la interpretació, des del meu punt de vista i des del punt de vista de molts juristes, clarament inconstitucional, que s'ha fet de l'article 155 de la Constitució, i després l'ha anomenat la introducció cada vegada ja més clara de la idea del dret penal de l'enemic. Aquestes dues, em sembla que són dues branques que apunten a la mateixa direcció, identificar un col·lectiu al que s'ha considerat enemic. Després precisaré una mica què vol dir això, perquè són paraules molt fortes, però és que és molt fort el que està passant. I veurem que, com tota la vida, això ja té precedents i té persones que ja ho van teoritzar fa temps. Article 155. Bé, els estalvio moltes de les coses que ja saben. Raons de l'aplicació, interpretació i aplicació inconstitucional d'aquest article, bé, crec que les sabem molts, però bé, recordo algunes que jo especialment crec que cal remarcar. El 155 parla de donar instruccions, es podrà donar instruccions, aquesta idea que literalment, si jo dono instruccions a les autoritats, és una qüestió, jo tinc una deformació també lògica, donar instrucció a les autoritats vol dir que hi ha autoritats. Si no, no puc donar instruccions a les autoritats autonòmiques. Per tant, al moment que tu substitueixes les autoritats autonòmiques, tu no dones instruccions a les autoritats. El que has fet és suprimir-les o substituir-les. I això és una cosa completament diferent. Que només apliquéssim estrictament la lògica. Evidentment, aquí hi ha un problema de drets fonamentals, que ja hi ha hagut els recursos amb els quals han participat alguns juristes, per vulneració de l'article 23 de la Constitució, en el sentit de la participació política tant a la vessant activa com a ciutadans, com a la vessant passiva, als representants del poble. Se'ls ha vulnerat els drets de seguir-se mantenint en la seva posició i a nosaltres, com a ciutadans, que els vam votar, que seguissin mantenint-se en la seva posició sense poder-los treure. També, evidentment, passa per damunt de qualsevol concepció autonomista, ja senzillament autonomista de la Constitució. I després una cosa important, l'article 155 estableix, com vostès saben, el control per part del Senat. I algú diria, bé, ja va passar aquest control. Va passar d'una manera molt curiosa el control del Senat. Quan es fan els decrets per tal d'explicitar què es farà i què no es deixarà de fer el govern central en relació a la Generalitat, es fa un llistat, cosa que sembla bastant exhaustiva. I el Senat doncs, diu, home, doncs ara controlaran què es pot fer, què no es pot fer, però acaben donant el vistiplau a uns decrets en el que després d'un llistat que sembla molt exhaustiu, que ja n'hi pots posar més coses, al final de tot posa i qualsevol altra activitat, competència que el govern vulgui, ara no recordo la frase, però és aquesta, qualsevol cosa que vulgui fer. Home, en el moment que tu aproves això com a Senat, el que estàs fent és renunciar al control. Si jo li dic a la meva filla, molt bé, mira, pots fer això, això, això i qualsevol altra cosa que vulguis. Quin control tinc sobre la meva filla? Zero. Vull dir que la meva filla és menor d'edat, no és que es vagi controlant. És a dir, he renunciat al control. Crec que aquesta també és una causa que no es podia fer a través del 155. El Senat no pot renunciar al control. L'has exercit una vegada per renunciar per sempre. Bé,
En realitat, el que està fent, i això crec que hi ha molta gent que ja, o alguna gent que ja ha començat a dir, és per no aplicar l'estat d'excepció pròpiament dit, que seria l'article 116, que té uns controls més rigorosos, perquè seria un control del Congrés de Diputats i tindria un termini d'un mes només prorrogable en un altre mes, s'ha utilitzat el 155, però com si fos un sucedani, no és exactament el 116, però s'està utilitzant com un estat d'excepció encobert. I això et permet que ara no tens límit. No tens límit ni material en el sentit de que si pots acabar fent tot allò que és necessari pel que vols aconseguir, com ha deixat el Senat fer-ho, doncs podràs fer el que vulguis. I a més ho podràs fer en el temps que vulguis, perquè no has de tornar expressament com si en el 116 a l'estat d'excepció havies d'anar al Congrés i dir, escolti'm, que ha passat un mes, puc seguir? Diem, bueno, segueixi. Un mes més i prou, és a dir, dos mesos com a molt. Quant temps portem ja amb el 155? Bé, aquesta jo crec que la idea. Què és el fonament teòric? I aquí vaig també per veure una de les idees que deien Pep de dir, bueno, tot això en realitat també hem de reflexionar si ja ho hem viscut o si s'ha teoritzat en algun moment, en el meu cas. No? Des del meu punt de vista, la interpretació que es fa del 155 és una interpretació schmittiana del 155. Què vull dir amb això? Vull dir que es remet a un autor força conegut, que és Carl Schmitt, que va escriure en la República de Weimar, per tant, als anys 20, fins als anys 30, i que va contribuir, no debades, en el sentit que estic explicant aquí, va contribuir a l'ascens del nazisme des del punt de vista teòric. Però ell va contribuir també amb un debat molt interessant dins de la República de Weimar, on es va enfrontar amb autors de la talla, per exemple, de Kelsen, que és un dels grans juristes del segle XX. Pels que no són juristes, només els diré que és el creador, inventor, diguem-ne, del Tribunal Constitucional de talla europeu, que el primer que va ser a Àustria el 1923. Doncs estaven enfrontats, que ell sent, evidentment, era un demòcrata, amb totes les de la llei, un defensor de l'estat de dret, d'un tribunal constitucional independent que fes d'àrbitre de la situació, mentre que Carl Schmitt era una altra cosa. Què era Carl Schmitt? Carl Schmitt té dues tesis bàsiques, no els avorriré gaire, però com que són tesis que a vegades sonen, sí que voldria donar la meva versió, perquè Falafet és un autor molt citat però molt poc llegit. Aleshores, la primera és, i les dues tesis són fonamentals per entendre d'un punt de vista, diguem-ne, més profund, de fonaments, com s'interpreta el 155 i en general la idea aquesta de l'enemic. Una és el sobirà. En un estat ha d'haver-hi un sobirà. La sobirania. No oblidem que aquí jo crec que des de Madrid s'ha interpretat adequadament que aquí podria haver un problema de sobirania. Òbviament, estàs fent un desafiament a la sobirania. Sobirania, segons Carl Schmitt, diu, és qui decideix en la situació excepcional. Això és una definició que la sentireu moltes vegades, una definició ja molt famosa. Què vol dir això? Vol dir que aquell que és sobirà decideix dins d'una situació excepcional, llavors és quan es veu qui és sobirà de debò, i dos, que decideix fins quan hi ha aquesta situació d'excepcionalitat. I aquí hi ha una cosa molt curiosa en la discussió que al·ludia abans entre Schmitt i Kelsen, en les discussions de més alçada intel·lectual del punt de vista jurídic que hi ha hagut en el segle XX. Schmitt li diu a Kelsen: vostè està tot el dia amb això de les normes i donant la pallissa amb això. Això no va així. Quan hi ha una situació d'excepcionalitat, per definició, en la situació d'excepcionalitat no hi ha normes, perquè les normes són en la situació de normalitat, per això es diu normalitat, perquè està sotmesa a normes. Per tant, en la situació excepcional no hi ha normes.
ens sona, faci el que vostè vulgui i consideri necessari. Aquesta és la idea. Però faci el que calgui, per què? Quina és la finalitat? Què ha de fer el sobirà? El sobirà ha de fer política. Aquí es diu, no fan política, sí que fan política. Fan la política del sobirà Smitià. I el sobirà Smitià és el que ha de distingir, i això és fer la política, és fer política en el sentit de Smitià, ha de distingir entre amics i enemics. I aquesta és l'altra tesi smitiana que crec que ve com un guà de seda a la situació actual. Perquè diu, les contraposicions entre els grups humans, si arriben a una certa intensitat, una intensitat ja molt gran, llavors es produeix la divisió entre amic i enemic. I aquesta és, aleshores és quan es produeix la política. La política es produeix quan hi ha aquesta divisió. Per tant, qualsevol divisió humana, si acaba assolint la intensitat com per dividir entre amics i enemics, no en amics i enemics privats, no és entre el Barça i el Madrid, és hostis, deia ell, no l'inimicus, sinó l'hostis. L'hostis és l'enemic públic, aquell que posa en perill la meva existència com a poble. Aquesta és la idea de la política que té Smith. Quina idea de política tenen a certes latituds? Jo diria que és la mateixa. La mateixa. Bé, aquesta, per tant, des del meu punt de vista, és identificació del col·lectiu. El col·lectiu s'identifica en el 155, no tinc cap mena de dubte, amb una interpretació smithiana. La interpretació que Smith donava a l'article 48 de la Constitució de Weimar, que era una barreja, el que ara, després es va anar separant, però allò era una barreja del que ara seria el 155 i el 116. En aquell moment estaven barrejats i ara per això et dic que estan fent una interpretació molt similar a la que ell podia fer, Smith ho podia fer millor en aquella època, perquè sí que el 48 de la seva Constitució permetia això, directament la suspensió d'alguns drets, etc. I fins i tot la intervenció en un cas de l'exèrcit, i no va ser un bla bla bla, va ser real. I es va fer, per exemple, amb un Länder com va ser el de Prússia, on tampoc per casualitat Schmidt va ser un dels defensors de l'Estat en contra de la revolta, diguem-ne, entre cometes, podríem buscar moltes similituds en Prússia en aquell moment que va fer aquesta... Li van aplicar l'article 48 i és, en definitiva, la situació excepcional que, a partir de la qual va pujar Hitler al poder i es va fer amb el poder. És l'article 48 aquest, que és el romanent que tindríem si anéssim tirant enrere del 155. No dic que sigui el mateix, dic que la interpretació que s'està fent d'aquest article, quan en canvi s'havia dividit l'estat d'excepció i el que està al 155, ara en realitat se l'està portant per la porta del darrere el que havia estat una interpretació similar a la de Smith. L'altra pota que els volia parlar i que moltes coses ja no les diré perquè s'ha dit abans, és el dret penal de l'enemic. Aquí també es parla de l'enemic. Aquesta és una teoria que prové d'un penalista molt famós, que és Günther Jacobs, que el formula per primera vegada en 1985, però la formula per estar en contra, diu, en un estat democràtic, etc., el que no podem fer és anar tenint lleis penals que mirin més a l'autor que no pas a les accions, que penalitzin les persones per pertànyer a un determinat col·lectiu. Això no es pot fer, etcètera, etcètera. Ara bé, el mateix senyor Jacobs, que és el que va teoritzar per primera vegada això, va arribar un moment, el 1999 ja fa un canvi, i després, amb l'atemptat a les Torres Bessones de Nova York, aquí ja sembla que tothom... Diu, bueno, doncs allò que havíem mirat amb molt mals ulls, poder no estava tan malament. Poder sí que tenim uns enemics. I comencen a dir, bueno, doncs podem aplicar aquest dret penal de l'enemic als terroristes. Ens sona, comença a sonar, no? Als terroristes. Clar, en un moment tothom diu, bueno,
mentre siguin jihadistes, bueno, a mi, jo soc català i no soc jihadista, doncs no em passarà res. Bé, doncs sí. Quins són els trets d'aquesta... Així em faré d'una manera molt, molt ràpida. Els tres característics, però és perquè és clavat el que estan fent, les modificacions del Codi Penal i les interpretacions que s'estan fent són exactament els trets que aquest senyor ja va teoritzar el 1985. En principi, críticament, després va dir, home, doncs no està tan malament això. Primer, avançament de la punibilitat de les accions. És a dir, no ens hem d'esperar a que els delictes es realitzin, sinó que hem de penalitzar actes preparatoris. Tot això que hem dit abans i altres que podríem anar afegint són actes preparatoris, perquè no hi ha hagut rebel·lió, no hi ha hagut sedició, no hi ha hagut terrorisme, no hi ha bandes terroristes. Què hi ha? Doncs igual ho pillaran a través dels actes preparatoris. L'altre segon tret, es dilueix la proporcionalitat. Un dels principis bàsics del dret penal si tu fas unes accions que es consideren més gravoses, doncs tens més pena, i si són menys, doncs menys pena. Tot això queda absolutament diluït amb els nous tipus penals i en les noves interpretacions que se n'estan fent d'ells, de tal manera doncs, que podem trobar que aquests actes preparatoris, quan dius, bueno, però si són actes preparatoris no tindran gaire pena, doncs no, vés a mirar les penes que tenen els actes preparatoris. És a dir, acaben, la tendència és anar equiparant cada vegada més els actes preparatoris a l'efectiva realització dels que abans eren únics delictes, diguem així. I després també restricció o suspensió de garanties bàsiques o drets processals dels acusats, que afecten la presumpció d'innocència, la laxitud a l'hora d'admetre proves en aquests determinats casos. Per exemple, la intervenció en les comunicacions, en segons quines circumstàncies, amb alguns canvis d'aquestes modificacions d'aquestes lleis, les intervencions aquestes es poden fer en principi sense autorització judicial i ja la demanarem després. Ja el Ministeri de l'Interior pot donar pas a aquestes intervencions i després ja es demanarà l'oportuna autorització judicial. En definitiva, el que s'està fent és agafar les persones, els col·lectius dissidents, i entre ells especialment s'està aplicant, com estem veient, el cas dels independentistes, i això ho podem veure, per exemple, en el terrorisme. Ell ja ha vist la definició amplíssima de la modificació del 2015, però és que ja abans un pot trobar sentències del Tribunal Suprem, ja a partir del 2010, i és que coincideixen les coses, coincideix quan comença a produir-se ja la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, comencen a haver-hi les manifestacions, casualitat no és això. I la primera vegada, almenys que jo hagi trobat, que ja es fa un esment al dret penal de l'enemic en el Tribunal Suprem espanyol, és una sentència del 2010. En aquell moment hi ha un recurs que li fan presenta davant del Tribunal Suprem per un tema de pertenença a banda armada i el Tribunal Suprem se l'acusa, és a dir, el que fa el recurs diu, escolti'm, aquí el que no podem fer és entrar en el dret penal de l'enemic, això no ho podem fer. I el Tribunal Suprem diu, efectivament, no ho podem fer i en aquest cas no es fa. I aleshores argumenta i és la primera vegada que s'esmenta en una sentència aquesta idea. Ara no es fa? Ara el Tribunal Suprem no està fent això? Bueno, ens haurem d'esperar les sentències que resolguin els casos que tenim, però em fa l'efecte que tot apunta a que ja allò que es va intentar revestir, que en aquell moment deia no, això no és dret penal a l'enemic, jo crec que ara els hi passarà com a Jacobs, que arribarà un moment que dirà, escolta'm, davant de l'enemic, pues, què hem de fer? Pues, dret penal de l'enemic. I aquí trobem doncs, diferents exemples de tot el que he dit.
la penalització d'actes preparatoris. El mateix Tribunal Suprem ho diu, ja també en el 2010, quan s'introdueix un nou delicte, que és l'enaltiment o justificació del terrorisme, o menyspreu per les víctimes, diu, abans ja n'hi havia un delicte d'apologia. Però, esclar, el delicte d'apologia diu que has de realitzar actes concrets que portin d'una manera directa o indirecta a la comissió d'un delicte. Però ara, amb aquest tipus interpretat, de la manera que ho estan interpretant el Tribunal Suprem, ja no cal. I ho diu explícitament. Diu, la barrera de protecció, és a dir, la barrera de protecció que posa l'Estat davant de la gent que danya, que fa que cometa aquests danys, s'avança amb aquest nou delicte d'enaltiment o justificació del terrorisme o menyspreu de les víctimes. Ja no és l'apologia, estava regulat a l'article 18, exigint només la simple alabança o justificació genèrica. Amb això és suficient ja per cometre el delicte aquest. Es pena, per exemple, la idea de la proporcionalitat, doncs es pena la col·laboració, però també la complicitat amb la col·laboració. I es penen igual. Tota la idea aquesta de l'avançament, la idea de la manca de proporcionalitat i després també qüestions relatives a la detenció, etcètera, etcètera, que afecten els drets processals. Això seria terrorisme, l'enaltiment o justificació del terrorisme. Ha arribat el Tribunal Suprem a considerar delictiu retuitejar un missatge, retuitejar un missatge d'un altre que potser sí que ha fet un enaltiment del terrorisme. Però pot ser que jo, bueno, jo no som molt expert en això de les xarxes socials, però jo crec que puc retuitejar un missatge en el qual no hi estigui d'acord, no? Aleshores, amb això el que estem borrant ja definitivament és la intencionalitat, no? El dolo. L'estem eliminant perquè és suficient que jo li doni una publicitat, encara que jo digués això és horrorós, a mi no m'agrada gens, però clar, com que l'he utilitzat, doncs el Tribunal Suprem s'ha pronunciat en aquest sentit. Hi ha altres delictes, com aquí no insistiré més i amb això aniré acabant, que van a la mateixa direcció d'això d'anar agafant un col·lectiu, els dissidents, sobretot si són independentistes, els anem col·locant en aquesta parcel·la del dret penal de l'enemic. I s'ha intentat, per exemple, amb injúries i calúmnies a la corona. No ha sortit gaire bé, hem de dir, a l'intent, perquè, com vostès saben, doncs, hi ha hagut sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans condemnant l'Estat espanyol precisament per l'ús abusiu que en fa d'aquest tipus penal. Va passar amb el cas Otegi i ha passat ara amb molt recentment amb el cas de la crema de fotos dels Reis. No? És a dir, no, preval, des del punt de vista del Tribunal Europeu de Drets Humans, preval la llibertat d'expressió. És a dir, aquest tipus penal no té cap mena de sentit. Però és interessant veure com es raona, per veure la mentalitat que hi ha al darrere, perquè des de, diguem-ne, els tribunals espanyols, diu, per què ha d'haver injúries i calúmnies a la corona? Si ja hi ha el delicte d'injúries i calúmnies. Per què ha d'haver-hi una protecció especial si vostè parla del rei? I diu, home, no només el rei, sinó són els ascendents, els descendents, tot, és a dir, la família irreal, com deia el teatre. No? Doncs la justificació que es veu des d'Espanya és, home, hem de protegir el rei, hem de protegir el rei. Per què l'hem de protegir? Perquè ell no és un polític. Ell no pren decisions polítiques i, per tant, ha de tenir una protecció més gran que qualsevol altra. És a dir, vostè pot criticar els polítics més, però en el rei no. Exactament el contrari que diu el Tribunal Europeu de Drets Humans. Perquè el Tribunal Europeu de Drets Humans diu, escolti'm, quan la gent té càrrecs, està més exposat a les crítiques, ha d'estar més exposat a les crítiques. El rei ocupa algun càrrec? Bueno, sí, és el cap de l'Estat. Bueno, doncs, escolti'm, aquest no és el càrrec més important que té un estat, el cap de l'estat? Doncs aleshores, què vol dir que no se li poden fer crítiques? Està sotmès, evidentment, a les crítiques i es poden cremar fotos, només faltaria.
Aquesta és la visió completament, poso com a anècdota perquè és el rerefons que hi ha en això. L'altre és l'incitació a l'odi, a la discriminació, de la qual també s'ha dit alguna cosa. I això ho podem resumir amb una simple frase. El nas d'un pallasso. Si el nas d'un pallasso, exhibir el nas d'un pallasso, això és un delicte. Es pot ser incitar a l'odi, a la discriminació en relació a les forces i cossos de seguretat? És a dir, aquests delictes estan pensats per protegir de quina mena de discriminació els policies? Llavors que me'n facin un a mi també, als professors universitaris. I a tots formem part d'algun col·lectiu professional. Esclar, estan desvirtuant totalment aquest tipus de delictes, que si tenen algun sentit el tenen per fer una protecció especial a col·lectius que estan efectivament discriminats. Llavors, això sí que pot tenir un sentit, però a policia els veieu dèbils, els veieu que no es poden defensar? Això em sembla una cosa brutal. I la cosa més brutal és, dins d'aquest incitació a l'odi, a la discriminació, és anar a veure la pàgina web del Ministeri de l'Interior. És una cosa espectacular, perquè quan parla d'aquest... Sabeu que va fer una web en la que incitaven a que la gent denunciés aquest tipus de delictes, però ho fan falsejant el tenor literal de l'article. L'article senzillament no diu el que posen que diu a la web del Ministeri. Mireu, feu la prova, aneu al Ministeri... Bueno, ja sé que és molt costós, no voldreu entrar a la web perquè us comptabilitzaran segurament com a seguidors, no? de la web. Però es van inventar una definició, evidentment, molt més encara més extensiva que el tipus penal, i la posen allà, i es queden tan amples. I quan se'ls ha dit, per diversos periodistes que els hi van dir, escolti'm, això no coincideix. Jo he anat a mirar l'article 510 i jo diria que no coincideix. Diu, bueno, què vol dir que no coincideix? Nosaltres tenim aquesta definició. És espectacular. El Ministeri té la seva pròpia definició del que és el delicte. En fi, si fan això, què pot esperar un d'això? Acabo amb, senzillament, què és la politització de la justícia? Doncs és l'instrument que serveix a tot això que estic dient, o un dels instruments que s'està utilitzant. Si la justícia no estigués polititzada, no serviria per fer tot això que estic dient. Senzillament, per això s'utilitza com a instrument. He dit al començament que aquest estat... que un estat sigui dual és una anomalia. I com es resol l'anomalia? Bé, es resol, hi ha tres opcions i només tres. Tornar a la figura d'un estat, un sistema. I això pot passar de dues maneres diferents. Es torna un estat democràtic, es torna a un estat amb un sistema dictatorial, autoritari. Tercera opció, allà on hi havia un estat, se'n creen dos. I que cadascú decideixi si vol ser democràtic o autoritari. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I ara té la paraula Anna Miarro, que en aquest sentit ens farà una intervenció sobre el rastre i el rostre de la violència i els efectes psíquics a la ciutadania. Bona nit, moltes gràcies per ser aquí i per acompanyar-nos. I jo parlaré, tinc un vocabulari diferent, no? Però bueno, espero que us pugui interessar. Bé, la jornada d'avui, el que em va demanar en Pep, a qui li agraeixo moltíssim la seva invitació, el que pretén des de la salut i la salut mental és donar raons a la violència, no? Que de fet és una conducta humana que trenca la humanitat. La humanitat entesa com a bé comú, especialment perquè avui ho fem des d'un territori absolutament desolat
però desolat pel rebrot de la violència. Pel rebrot de la violència que una part de la societat, una part més o menys important, havia volgut creure's que havia desaparegut. Molta gent va pensar que la transició serviria per això. Ho faig amb el meu compromís, tant professional com social, i sobretot amb la voluntat d'interrogar-me, d'interrogar-vos, sobre el joc especular entre el bé i el mal, entre el jo i l'altre. Em vaig demanar, i he sentit ara algunes definicions de violència que es fan des d'algun lloc, però a mi em va semblar oportú anar a l'Organització Mundial de la Salut, a l'OMS, per veure què és el que en deien ells sobre què volia dir violència i què és el que, amb el que jo havia treballat tota la vida. I l'OMS diu, violència és l'ús deliberat de la força o el poder, sigui en grau d'amenaça o efectiu, contra un mateix, contra una altra persona, contra un grup o, com és el cas, una comunitat. I que aquesta violència, a més, ha de causar dany físic, social o psicològic. És a dir, que la violència, aquesta ja és una interpretació, és l'agressió que té com a objectiu fonamental causar qualsevol mal. En el nostre cas, en el cas, a més, del nostre país, tan important com la vida, seria atemptar contra la dignitat humana. En aquest cas, contra la dignitat de milions de ciutadans. I pensava, quan estava dient què transmetria, no? I pensava, potser cal contextualitzar una mica què és el que passa. Perquè resulta que vivim en un país que encara té obertes les ferides del passat, del genocidi feixista i de la dictadura franquista, i que encara viuen diferents generacions. Encara en tenim algunes de primera generació, les que patiren directament la repressió i la violència de l'aixecament del 36. Encara avui ens acompanya algú que ho ha patit i que ha estat a la presó. Però també trobem persones de segona, de tercera i de quarta generació posterior. Tots els estudis que hem fet i en portem treballant des del 2003, aproximadament, el que ens demostren és que el trauma psíquic, és a dir, la violència patida entre després de la guerra, la postguerra, la dictadura i la transició, s'ha fet una transmissió a les generacions posteriors. I aquest trauma no s'ha pogut fer el dol. És a dir, una situació traumàtica obliga a fer un dol. Però resulta que en aquest país el dol no s'ha pogut fer perquè no s'han donat encara avui les condicions necessàries ni de veritat, ni de justícia, ni de reparació. Com sabeu, fa molt pocs dies, no?, que em sembla que era Esquerra Republicana, va proposar fer una modificació perquè poguessin ser, perquè extradits els botxins d'aquests moments. I fins i tot el PSOE, que aquesta, la llei de memòria històrica correspon a l'època Zapatero, i el senyor Zapatero, el seu avi, també va ser assassinat, fins i tot el PSOE va votar en contra. En aquest context social s'ha vingut a afegir l'increment de la violència estatal, i no només la violència estatal, de la que han parlat amb els meus companys anteriors, sinó també la violència ultra. Des del mes d'agost del 2007, i marco l'agost del 2007 no per referir-me a la suposada, cosa que no sé, col·laboració amb la policia espanyola com a confident del cervell dels atemptats, sinó perquè la resposta dels Mossos i del moviment ciutadà del no tinc por i del rebuig a la presència de llei del rei i del govern d'Espanya a la manifestació de Barcelona ja va ser objecte d'una escalada d'agressions verbals i d'informacions enganyoses que ja anticiparen el que seria tot el setembre
i que s'aniria amplificant amb les intervencions de la policia espanyola i de la Guàrdia Civil, amb tot el que han dit els companys, impremtes, retenció de persones que enganxaven cartells, clausura de webs, etc, etc. Tot plegat, a més, amb l'enviament massiu a Catalunya d'agents armats que pretenien atemorir per fer ràtzies, per agredir-nos, i que tingué dos punts àlgids el 20 i l'1 d'octubre. No només perquè són els pics de la repressió, sinó perquè són els punts àlgids de la resistència ciutadana, d'això que hem vist ara i que vaig llegir, que em sembla que és a Igualada, que un grup de 20 no pot cantar si no demana permís. El 20 de setembre es va parar el cop d'estat, ja que anaven amb intenció d'engarjolar tota la cúpula política, però es varen quedar aturats amb la primera delegació de la Generalitat. Però també anaven amb intenció d'il·legalitzar la CUP, tot provocant un enfrontament entre els seus militants i la Policia Nacional. Però es van trobar amb una ciutadania unida defensant la seu nacional. L'1 d'octubre, la violència política torna a aparèixer a Catalunya, en aquest cas de la mà de l'Estat. Després m'entretindré una mica em va explicar per què vinculo violència política, violència d'Estat i violència social. De la mà massiva i sobretot a la ciutadania, però no se'n van sortir, perquè van haver d'interrompre els atacs a última hora del matí, sembla que per ordres d'Alemanya, i perquè el referèndum es va acabar fent. Després de l'1 d'octubre, l'Estat delega la violència en els grups feixistes i paramilitars, que veiem la setmana passada al Bages o a Osona, que campen per tot el territori intentant atemorir la població, que cometen agressions i que organitzen manifestacions sempre amb final violent, encara que avui els ultres són els encarregats d'exercir aquesta violència juntament amb l'aparell judicial. Després del 21 de desembre, davant el poc resultat dels sistemes de violència que venia exercint, l'Estat va començar a utilitzar els Mossos per exercir violència contra la població rebel, mentre els paramilitars continuaven. I llavors ens hem de demanar, i com afecta aquest rebrot de violència a una població que encara conserven el seu imaginari els crims de lesa humanitat comesos pel franquisme perquè no s'ha fet justícia? I què passa amb aquells joves que ja van patir repressió per part dels Mossos entre els anys 2000 i 2015? Bolònia, moviment antiglobalització, 15M, encerclem el Parlament. I en aquella altra part de població més jove que ha nascut en democràcia? I el que podem dir és que en temes de violència, en aquí, plou sobre mullat. Però ara, amb dues grans diferències respecte als últims 40 anys. La primera, la violència s'exerceix contra àmplies capes de la població, en extensió i en varietat. S'ha produït una violència contra una població transversal. I la segona, la violència no està aconseguint el seu objectiu repressiu d'atemorir la població, perquè la ciutadania està contrarrestant amb un sentiment important de pertànyer a una col·lectivitat que s'autoprotegeix. Respecte a la violència patida en el genocidi franquista, la diferència també és la intensitat. És evident que no és el mateix el que va passant aquí des de l'agost fins ara que haver assassinat i haver afusellat a tants antifranquistes, però que encara estan presents i en són les principals diferències. Dit això, i com a professional de la salut, no puc negligir que l'increment de violència
per part de l'Estat, sigui directament o sigui per mitjà de grups paramilitars i ultres, té conseqüències sobre les persones que la pateixen. La violència implica una relació de poder en les mil maneres de maltractament social. Perquè la violència no és un fi, podríem dir. És un mitjà per aconseguir un fi que la justifica. I això és el que hem escoltat dels companys d'abans. La violència de la que parlem, les amenaces que estem rebent, tant a nivell individual com social, fa que torni a aparèixer la por. La por d'una amenaça, sobretot la por d'una amenaça fomentada per líders polítics autoritaris, smithians, com diria el company anterior, que inciten directament a la xenofòbia, a l'odi al diferent, a la dificultat de suportar i de conviure amb les diferències i, sobretot, a la restricció de totes les llibertats. Tot això sabent que la violència està en l'origen de l'ésser humà, però la qüestió, com diria la Hannah Arendt, no és si un ciutadà és bo o no, sinó si la seva conducta és bona pel món en el que viu. Per tant, és absolutament impossible banalitzar la violència, ni normalitzar-la, ni ocultar les seves arrels, siguin quines siguin, perquè això automàticament el que faria seria deixar a la societat, tota la societat, absolutament desvalguda. És per això que cal que reflexionem i recordem allò que deia, allò que cantava en Raimon, que deia que sovint la pau que ens volen oferir potser només és por. Per tant, avui més que mai cal revisar els esdeveniments, també els del passat, perquè són una qüestió de salut pública i que ens afecta a tots. Ocultar-ho, ignorar-ho, en prou d'una suposada pau, sembla que ho deia, no n'estic ara molt segura, però em sembla que ho deia el senyor Millo, perquè això tot plegat ens duria a la reconciliació, ens obligarà, si no hi som a temps, a pagar un alt preu a nivell de salut, a nivell de salut mental, però a nivell polític, a nivell ètic, a nivell moral, a nivell social, de fet, a tota la comunitat. I quan dic a tota, vull dir a tota. Vol dir, doncs, que estem davant d'un tipus de violència col·lectiva que el que persegueix fonamentalment és imposar una agenda política amb l'agressió a persones i a col·lectius d'una comunitat. I no hi ha cap dubte que el que va passar aquí l'1 d'octubre i els mesos posteriors s'ha d'anomenar violència d'Estat. Des de fa molts anys aquest és un tema inesgotable. De fet, les primeres que en salut mental utilitzen la paraula violència d'Estat són les companyes, les col·legues psicoanalistes argentines, xilenes o uruguaies. I tot i que és un tema inesgotable i que mereix, per descomptat, més estudi, ens n'adonem de que estem davant una cosa absolutament inaccessible i que és per això que cal que ens ho qüestionem en la pràctica quotidiana. De perquè davant del terror i de l'horror cal que veiem què és el que passa amb l'autoritarisme i hem d'analitzar els seus efectes en patologies que de vegades són poc importants, però de vegades són molt importants. I amb la dificultat per elaborar tots els dols. I amb la transmissió de l'horror i de la vergonya i de la humiliació que ens estan infligint en aquest moment, sobretot de situacions extremes com les que estem vivint. Ens pertoca com a ciutadans, però molt especialment, en el meu cas, perquè em pertoca des del meu ofici. Cal que analitzem la violència, però sobretot el que cal és acompanyar els ciutadans que l'han patida, perquè nosaltres som els encarregats de pensar i sobretot d'acompanyar a reparar, perquè aquesta violència el que tendeix precisament és a destruir la capacitat de pensar i d'actuar. Escoltant els ciutadans, i em porto
moltes entrevistes de maltractaments durant el franquisme, la dictadura, etc. Però escoltant també els ciutadans que han patit el terror i l'horror en aquests mesos, es pot concloure també que la violència exercida per l'Estat és paradigma de la violència social, ja que aquells encarregats de protegir i d'imposar la llei són els que fan servir el poder mortífer. És a dir, que quan la violència política no està legitimada i no s'associa a la llei o a l'autoritat o a la força i està personificada amb les forces militars, policials o d'altres aparells de l'Estat, només pot prendre aquest nom, el de violència social. Tot això sense oblidar que legalitat i justícia no són el mateix, que especialment en aquest moment, ja ens ho han dit, es fan lleis ad hoc, segons interessos polítics o econòmics, però que, com constatem, totes aquestes lleis fetes ad hoc són sempre antisocials, autoritàries i discriminatòries. Per tant, en la violència política, a més de la intenció d'afectar el poder, hi trobem un altre element: la legitimitat de qui fa servir la força i la forma com aquesta força s'aplica. L'Estat assumeix el monopoli de la violència i es fa servir això. I si es fa servir això, es reprimeix, és quan també pren el nom de violència política. En el nostre cas, l'Estat està utilitzant absolutament tots els mitjans al seu abast. És per això que cal anomenar les dues formes de violència, la violència d'Estat i la violència social, ja que un dels seus objectius, com veiem cada dia, és el de desarticular l'organització social. I ho fan prenent com a ostatges els que ells pensen que són els cabdills. No es pot anomenar d'una altra manera que ostatges, que s'empresona ostatges sota falses acusacions i sense proves. Fan ostatges, de fet, amb la pretensió que això faci enrere la població per aconseguir salvar-los, o sobretot per fer por, com va fer també ahir al dematí. Aquesta pràctica medieval dels ostatges s'ha tornat a veure amb les últimes accions. Accions que podríem pensar que són còmiques si no fos per la gravetat dels fets, de tenir Falciani per intercanviar-lo amb la Marta Rovira, o de tenir un membre de l'IRA autèntic buscat per Gran Bretanya per intercanviar-lo per la Clara Ponsatí. L'altre assumpte, l'assumpte de suborns a governs estrangers, etc., això ja forma part de la pràctica habitual corrupta de la política del règim franquista i continuista del 78, del PP, del PSOE, dels Pujol, dels Duran i Lleida. La lluita contra aquells que ells pensen que s'oposen a la sacrosanta unitat de la pàtria, en realitat no és res més que la lluita contra tot allò que posi en risc el seu statu quo. Primer, han combatut els líders socials, després els polítics, després els ajuntaments, les escoles, els mecànics, els nassos vermells, els líders potencials i ara ens toca l'organització dels CDRs. I de fet, el Martin Niemöller ja ens va avisar. Quan els nazis van venir a buscar els comunistes, doncs jo vaig guardar silenci perquè jo no era comunista. I segueix parlant en el seu poema. Van venir els socialdemòcrates, els sindicalistes, els jueus, i acaba: ara els nazis venen per mi i no queda ningú per protestar. També, dins d'aquesta estratègia de fer por, varen estimular que les empreses marxessin del país amb l'objectiu de fer-nos creure que ens empobririen. Vol dir que tenim moltes dificultats, la població en general, per assimilar tot el que està passant, tot el que varen sentir i varen patir els ciutadans, fins i tot arribant a un nivell de violència que hem sentit, fins i tot que alguns polítics deien que no era possible d'arribar-hi.
devia ser per edat, que pensaven que l'Estat no seria capaç de fer això. Per tant, la violència d'Estat i la violència social són dos conceptes connexes, tot i que pertanyen a diferents contextos. Per què? Doncs perquè el discurs autoritari, aquell que escoltem i patim, emana directament dels organismes que detecten el poder i adopta sempre una lògica causal basada en hipòtesis falses que es recolzen en valors ètics totalment perversos i promouen una forma de funcionar molt corrupta. Per tant, el setembre, l'octubre i els mesos posteriors constatem a les consultes, escoltem i afirmem, afirmo avui, que es va generar terror i que es va generar horror i que tot això provoca situacions traumàtiques. Perquè, a més, la violència social prolongada, com ens està passant aquí, el que crea és una amenaça social cada dia i cada hora. Això faria que els ciutadans puguin arribar a perdre la possibilitat de reconèixer, de discriminar correctament el perill que ve de fora. Algú ha sentit a la Tamara, aquesta noia del CDR que van detenir ahir, que passava un WhatsApp per àudio dient coses que ella pensava que podia dir. Doncs, què vol dir? Que no avaluem correctament el perill que ve de fora. Això el que fa és crear un estat de confusió i també de paralització. I aquests estats, els de confusió i el de paralització, ens porten a certs estats paranoics. I això ho constatem, per exemple, amb algunes manifestacions, de pensar que tots els que estan al nostre voltant, o alguns, són infiltrats, per exemple, o en el silenci de la Marta Rovira des de que ha marxat. També, quan l'amenaça s'instal·la de part de l'Estat, tal qual està passant, el que produeix també són un increment d'ansietats confusionals i esquizoparanoides, perquè la ment pot quedar ocupada per una vivència de perill i un pensament circular. Podem estar permanentment pensant, i un pensament que és repetitiu també, però que sempre estan associats a idees de patiment i pot dur a inhibir-nos i, sobretot, a limitar la nostra forma d'actuar. Què vol dir, doncs, una situació traumàtica? Una situació traumàtica provoca elements nuclears des de la perspectiva més vivencial. L'experiència traumàtica sempre té molta dificultat per ser narrada. Té un caràcter confús i té una enorme dificultat d'evocació. Què fa també la situació traumàtica? Trenca els referents bàsics de seguretat d'una persona, tant respecte a si mateix com respecte al seu entorn. És per això que no tots els elements traumàtics tenen el mateix impacte. Però sobretot el que fa una situació traumàtica és qüestionar la dignitat personal. Això associat a una vivència de culpa. Per exemple, podem escoltar molta gent que diu: hauria d'haver anat el dia 1 d'octubre? Hauria d'haver portat els meus fills acompanyant-me el dia 1 d'octubre? Què hauria de fer ara? Hauria d'anar a una manifestació? No hi hauria d'anar? Com ho fem, tot això? Aquí vol dir que s'ha estructurat una certa culpa amb la que hem d'acompanyar. Perquè el que fa també l'Estat és utilitzar el pànic i la por. Transforma la informació en desinformació, però sobretot amb una informació perversa. Intenta aconseguir una uniformació de la desinformació, allò que s'ha portat a anomenar com a postveritat o des del nostre ofici anomenem desmentida.
En el llenguatge del 155 parla de protecció de les famílies, de la defensa de la unitat de la pàtria i de com estan disposats a pagar qualsevol preu per aconseguir callar els desitjos de llibertat. Això vaig sentir el senyor Rubalcaba, aquell ministre socialista de l'època dels assassinats del Gal i del senyor X. Alhora, l'estat d'amenaça social el que fa també és imposar restriccions, inhibició i obnubilització. I què és el que passa amb això? Que obre la porta a allò sinistre, obre la porta al buit. Envaeix l'estat mental amb emocions que són difícils de poder traduir en paraules, però que sobretot modifica els vincles socials. Per tant, quin és el significat del que està passant? Què és el que és més important que pretén aquesta violència social? Doncs el silenci i el silenciament. La inacció. El que pren és, o el que pretén, és la nostra desaparició. Pretén que ens quedem a casa, invisibilitzats, i que continuem, com fins ara, visquent amb el cap cot. I doncs, podríem pensar, i amb tota la població de Catalunya, què ha pogut fer amb tot això? Si observem i escoltem una mica, el que ens adonem és que hi ha una part que s'identifica en la força que s'atribueix a certs partits polítics i que representen una potència delirant per garantir la veritat i la bondat. Perquè això és el que els dona seguretat i certesa. I sobretot perquè evita el conflicte. És a dir, una part de la societat obligatòriament s'identifica amb ideologies no conflictives amb el poder. N'hi ha d'altres, però, que s'acosten a un cert pensament més místic, com també hem pogut llegir i escoltar. I aquí cal recordar, com deia el Bruno Bettelheim, quan va sortir del camp de concentració el 1943, que algunes vegades, en condicions de violència social, com el cas que ens ocupa, el ciutadà pot arribar a acceptar allò que suposadament o que potser, en altres circumstàncies, desaprovaria. D'altres ciutadans han pogut mantenir la capacitat de pensar i de percebre dades de la realitat del món exterior amb el patiment consegüent i han utilitzat una certa tendència a l'adaptació. Una altra part, com també podem veure, sense contradicció, recolzen obertament la repressió i s'identifiquen plenament. Alguns perquè estan molt pagats de si mateixos i d'altres per la seva pròpia estructura agressiva. Queda clar que una cosa serien la senyora Arrimadas i el senyor Rivera i una altra cosa molt diferent serien els moteros aquests del Bages. No? És a dir, aquí hi ha un component en l'estructura de personalitat agressiva que no sabem fins a quin punt encaixa o no encaixa directament amb la ideologia, sinó que en allà on hi ha merder, doncs en allà poden descarregar la seva agressivitat. D'altres, molts, han constatat que només la pertinença a un grup representant del conjunt de la col·lectivitat és el que pot ajudar i es converteix en la condició necessària per la vida i per la salut. Així doncs, la recuperació del ciutadà davant del que està passant dependrà fonamentalment del reconeixement públic de l'ordre ètic i de l'ordre sociopolític. Només això, aquestes tres coses, serien les que ens poden retornar un sentiment de seguretat interior i d'ajudar i ens ajudarà a sostenir millor el pànic i el terror. La necessitat de crear baluards només la trobem en relació a la desmentida i al terror. No cal dir que això també depèn de l'estructura psíquica de cadascú i que tothom no som iguals. No? Amb alguns ciutadans també pot aparèixer la negació
és a dir, aquí no passa res, perquè és una forma també de protegir-nos. El que és segur, no hi ha cap tipus de dubte, és que en aquest moment ens trobem amb ciutadans prèviament sans que com a conseqüència de la violència política i social i l'amenaça continuada estan presentant certes dificultats. Però insistiré de nou que aquells que són capaços de rescatar la capacitat de pensar i que implica necessàriament la renúncia a la recerca de certeses i la capacitat de no precipitar-se, obren un camí per conduir a l'elaboració. Algú es demanaria com és possible que alguns ciutadans arribem a acceptar allò insuportable, allò inacceptable. Quin és el mecanisme psíquic que permet que prenguem coses extremadament greus com si fossin òbvies? Què afecta tant els ciutadans de Catalunya i també els de l'Estat espanyol? Doncs resulta que és que totes les formes d'amenaça i tota la violència, tant la política com la social, ho sap molt bé el poder, estan adreçades a provocar de forma massiva i insidiosament la mobilització dels aspectes més oportunistes i conformistes de l'ésser humà i fa que ens adaptem sovint a qualsevol cosa. Aquests mètodes serveixen per aconseguir que alguns ciutadans arribin a un estat de regressió i de dependència absoluta. Del que es tracta és de, perquè del que es tracta és d'atacar allò humà, tot allò que és actiu i creatiu en la persona. Un atac directe al pensament simbòlic, al conflicte ètic i a la identitat. Perquè tot plegat el que està passant ens transforma en una experiència límit inesperada que obligatòriament deixa marques traumàtiques. I trauma vol dir això, vol dir una ferida en afracció. Un trauma és una vivència extraordinària, és un xoc emocional producte de situacions incontrolables, que el que fa és produir una ferida. En afracció vol dir oberta permanentment, un mal de caràcter durable i negatiu. I si no atenem amb urgència i escoltem a tots aquells que ho varen patir, aquest horror es pot introduir, es pot instal·lar i es pot inscriure en el psiquisme com una marca, com tot allò que ara mateix seria difícil de conèixer i que ara no estem en condicions de dir si seran a la llarga o a la curta. Cal, doncs, que els professionals donem un espai privilegiat i urgent, especialment a nens, nenes i adolescents, perquè quan no hi ha una representació ni una elaboració de la violència i de l'amenaça patida, d'una banda es produeix una ruptura i una pèrdua de la transmissió social i de l'altra l'horror s'inscriu com un accés innombrable en el psiquisme. Ho sabem per l'experiència viscuda, pels estudis que hem fet de les situacions traumàtiques anteriors. Ho sabem pels nostres pares, mares, àvies, avis, molts dels quals encara no han pogut començar a fer el dol. I ho constatem i ho sabem per les dificultats amb les que treballem cada dia. I perquè també, i això és una altra cosa important, perquè totes aquestes persones, malgrat haver patit una situació traumàtica molt greu, la salut mental i la salut no han estat preparades adequadament per atendre'ls. I sovint el que ens ha passat és que han estat mal diagnosticats. Què vull dir amb això? Vull dir que aquest és un dels països que no utilitzem una anamnesi completa. A la resta d'Europa, sí. Una anamnesi completa ens porta a adonar-nos de que quan una persona té 80 anys i ve amb un pensament repetitiu i circular i que somia cada nit que la volen agredir, tenim dues alternatives. Demanar-li fa 80 anys on era i intentar
entendre quins eren i quins són els seus patiments no resolts, o pensar-nos que és una persona paranoica, carregar-la de medicació i, per tant, tractar-la com una persona que pateix una patologia mental. Cal començar immediatament a fer feina, a escoltar immediatament, perquè no hi ha institució ni societat sense memòria, sense la feina de construir la història, i perquè només les societats que mantenen utopies mortíferes, com l'espanyola, que encara no ha jutjat els crims del franquisme, que no ha acceptat extradir els botxins i els torturadors que li reclama la jutgessa argentina, són les que rebutgen la memòria i la història real. I així el que fan és mantenir els mecanismes de fulcrusió i de denegació. El no fem memòria, no recordis, no parlis, no et signifiquis, no apareix per la repressió de l'horror, sinó per voler anul·lar l'experiència i la història veritable. I és això el que manté l'anorreament del pensament. Com que em diuen que em falta poc, salto. Quins serien els elements que afavoreixen la superació de les experiències traumàtiques? Doncs el compromís, el control i els reptes. Com ho hem de fer? Què hem de fer per acompanyar? Doncs sabem, deia abans, que els primers a acompanyar en aquest moment haurien de ser nens, nenes i adolescents. Els nens i les nenes, a més de patir les seves pròpies experiències, són especialment sensibles, són com un gerro xinès. Són sensibles especialment també a la desorganització familiar i als efectes de la violència política en els seus pares. Els nens que van veure la violència de l'1 d'octubre directament o a través de les destrosses que es van trobar a les escoles, o pel reconeixement de familiars o veïns o detinguts o apallitzats, poden manifestar por, apatia, manifestacions de tensió emocional, malsons, rebuig dels aliments o no voler separar-se dels pares. En el cas de fills i filles de persones que en aquest moment són a presó, té també moltíssima complicació, ja que els valors imperants de la societat el que diu és que només les persones dolentes van a la presó. Aquest conflicte ètic-emocional amb un nen molt petit, pensen que els nens i també el conflicte que tenen a l'escola, que és el que pensaran els nens de l'escola i les seves famílies i els mitjans de comunicació. Especialment això és preocupant pels nens molt i molt petits, perquè ells que en aquest moment no poden continuar visquent amb els seus pares. En tots els casos, el que cal és deixar-los parlar i deixar que s'expressin, utilitzar tota mena d'eines a l'escola i a casa i fer-nos acompanyar per part dels mestres. En el cas dels adolescents, sabem que estan en plena construcció de la seva identitat i que en un context de violència tot el procés de creixement i identificació queda desbordat. Això fa que apareguin reaccions col·lectives d'identificació o de rebuig a la violència. De fet, els adolescents són com una llagosta que han de perdre la closca lentament, però que en situació de violència la perden de cop. I això els pot generar molt de mal a nivell psicològic. L'adolescència, però, té molta energia positiva, molta capacitat d'identificar-se, d'innovació i de canvi. I cal oferir la possibilitat de fer-ho. Tot això, si no, es carrega contra els professors que són els que han d'acompanyar. Per tant, jo havia preparat aquí un seguit, que no tinc temps, de parlar de les característiques d'una atenció adequada des de la salut pública, però vull dir que les podem comentar en qualsevol moment i en tot cas poder tindrem l'ocasió de fer-ho, però l'atenció en salut pública el que cal és que doni seguretat, que doni protecció, que doni informació, que no estigmatitzi, que construeixi la confiança.
Per tant, som els professionals els que hem d'intervenir davant de la violència. Molt ràpidament, si em deixes dos minuts, volia parlar d'una altra cosa que m'ha semblat i que em sembla important per transmetre, no? Que és el suposat mite de la divisió social. No és nou tot això. Tota la propaganda de règims autoritaris sempre acusa els reprimits de ser els causants de la repressió. No m'has deixat cap altra opció. És culpa teva, perquè jo, amb la meva infinita bondat, en realitat jo no volia fer-ho. La divisió social que la repressió provoca. I aquí jo pensava dues coses. La primera, és cert que en escenaris de violència tothom pateix, l'agressor, l'agredit i també el que s'ho mira des del sofà menjant crispetes, però no podem banalitzar, com dèiem abans, l'assassí, no jutjat, com el cas del franquisme, li canvia la vida, clar que li canvia la vida. Tant si l'enxampen, com si l'estradeixen, com si no. Tots recordem les vacil·lacions morals de Raskolnikov a Crim i Càstig. Però a la víctima assassinada sí que li canvia la vida. I a la seva vida i a la seva família també. Per això, al costat de fets traumàtics, el que cal col·locar és el principi de responsabilitats d'aquests mateixos fets traumàtics, l'autoria i l'aprovació, o no, d'aquests fets. Només així entendrem la perversió que significa igualar, posar al mateix nivell el maltractador i a la víctima. Fixem-nos que a casa nostra, mentre no apareix la violència física de l'Estat, la suposada divisió de la societat catalana era totalment falsa, pura propaganda o expressió d'un desig. Naturalment que hi havia gent que no li agradava el que feia o pensaven els altres, però les famílies no estaven més trencades del que haguessin estat trencades tota la vida. En presència de violència i repressió, sobretot l'1 d'octubre, la societat catalana, suposadament i interessadament, diuen que s'ha dividit entre conciutadans que aplaudeixen la violència contra els seus veïns que la practiquen directament, verbal o físicament, o la deleguen en ultres i que estan emparats pel poder de l'Estat, i d'altres conciutadans que rebutgen aquesta violència, que no la practiquen i que en són receptors directes d'alguns casos i que tenen els poders de l'Estat en contra. No és d'estranyar, doncs, el fet de que siguin conciutadans nostres els agressors. Sempre ha estat així al llarg de la història. El feixisme ja es va fer valer de catalans per subjugar durant la dictadura, encara que miressin de recel pel fet de ser ciutadans, i la transició ha fet el mateix. Figues d'un altre paner és la divisió entre la societat espanyola i la societat catalana, que ve de lluny i que ha tingut alts i baixos cíclics de violència. I les masses que varen excitar, jalear, les forces armades amb allò de la por ellos, parafrasejant les creuades i la lluita contra els infidels, per pura supergia medieval. Podem veure com el feixisme a Espanya torna a actuar de la mateixa manera, i una altra vegada, repetint i repetint. Però vèncer ho canvia tot. A la guerra del 36 al 39 es produïren situacions traumàtiques a molts espais. Els revoltats en foren els responsables, però com en tota guerra, el dolor s'estengué i tocà a molta gent. Conforme el feixista anava conquerint territori, implantant el nou règim, hi havia una inicial i enorme diferència entre vencedors i vençuts, el reconeixement social de les institucions. Els caiguts feixistes i a les seves famílies tot van ser lloances, ajudes i gratitud, mentre se'ls premiava amb béns confiscats als vençuts i o delatats, i sobretot el reconeixement d'honorar els seus morts, la qual cosa els permeté de començar a fer el dol.
Se'ls va fer justícia des del seu punt de vista. Els vencedors es convertiren en amos i els vençuts en els seus esclaus. Mentrestant, els vençuts eren assassinats, deshonrats, humiliats, maltractats, empresonats en fosses anònimes i clandestines que encara estan per exhumar. En aquests moments, especialment des del setembre, el malestar i l'angoixa i certs símptomes que els podríem trobar en tot tipus de ciutadans, si bé aquells que han estat instal·lats còmodament en la seva identitat i en la seva ideologia, sense acceptar cap diferència i gaudint d'impunitat mentre eren protegits per l'Estat, ara estan perplexos i poden pensar que els seus privilegis s'acaben perquè haurien d'acceptar la possibilitat de que es tiri endavant un altre projecte, el projecte d'uns altres. Què ens ha passat amb els veïns? Hem trobat amb veïns, han separat, alguns veïns s'han separat, no hi ha connexió entre les relacions educades i l'agressió. Els agressors en aquest moment es tracta de... eren monstres abans? O eren éssers ordinaris que pensen o que els hi han fet creure que els hi prendrem alguna cosa? Es tracta de la pedresta vulgaritat del malvat? O com diu la Haren, es tracta de la banalitat del mal? Podríem trobar entre nosaltres, o fins i tot en nosaltres, aquells que han enterrat la pietat sota l'amor a la unitat de la pàtria? O bé, hem de pensar que estem en una estructura plena de perversos? Concloent, doncs, el que hem trobat també són molts veïns, quasi desconeguts, que s'havien mantingut en silenci i sense significar-se, per la por interioritzada i per la por induïda, perquè el terror només triomfa quan s'instal·la el moll de l'os i la capitulació s'imposa. Aquests han aconseguit, de nou, la cohesió, la recuperació dels vincles trencats intencionadament durant tants anys i han recuperat la confiança en els altres i en les seves pròpies capacitats. Concloem, doncs, veient com la violència com a fenomen social ens aboca obligatòriament a la defensa dels drets humans. Perquè en un horitzó de progrés i de deslegitimització de tota violència i educació ètica, els drets humans cal que estiguin presents com a recurs indispensable per reflexionar mentre caminem. Des del nostre ofici, des de la salut mental, estem obligades a contribuir a aquesta visibilitat, perquè la salut i la salut mental constitueixen un dels drets humans fonamentals. I per tant, encara que algú ja l'ha fet servir moltes vegades, però és un poema que m'agrada molt i no el llegiré sencer, assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per sempre poble, i patiràs i esperaràs. Perquè allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit, després del teu silenci estricte, ara camines decididament. Vicent Andrés Estellés, moltíssimes gràcies. Bé, moltes gràcies. Ara fem ja la part final i té la paraula el senyor Carles López, advocat, que després de tot el dit aportarà, diguem, la seva visió com a advocat que actua davant d'aquesta situació que hem descrit. Gràcies, Pep. Bona nit a tothom. Content i agraït de ser aquí amb vosaltres. Representa que ara tocava fer conclusions i jo crec que és inabastable fer unes conclusions en aquest moment després de tot el que s'ha abocat aquí. La meva
La meva intervenció serà curta. Jo us he de donar una visió com a pràctic del dret. Jo sóc advocat en exercici des de fa 18 anys i de fet el Pep em va comentar, bueno, diu, en el marc d'aquesta xerrada, la possibilitat de que se faci una aportació de caràcter més pràctic, no teòric, perquè evidentment el fonament teòric és essencial, però després ja la vessant aquesta pràctica, no? En definitiva, jo crec que si hem de parlar de conclusions, la primera que ens correspondria des de la meva vessant estrictament com a advocat, de dir, bueno, el que fer, perquè estem parlant de que hi ha tota una sèrie de procediments judicials en marxa i la primera seria el que fer. Malgrat això, jo també no em vull estar de fer alguna consideració no teòrica, però sí una mica més abstracta, en el sentit de que quan se parla de l'existència d'una situació de la justícia, com a la instrumentalització de la justícia com a element de repressió política, jo crec que hi ha una qüestió estructural, és a dir, la utilització d'aquest element no és nova. Sembla moltes vegades, de fet, ahir estàvem unes... Me va tocar intervenir en un cinefòrum que es feia a Lleida en ocasió d'un documental sobre la tortura i semblava que hi havia gent que acabava de despertar aquell dia. Dius, escolta'm, hi ha un element estructural, és a dir, no és una situació nova. Jo m'imagino que la gent i el company, en aquest sentit el Jordi doncs, ens ha portat una dada rellevant, no és un fenomen, no és un fenomen de caràcter estructural. Sí que hi ha una proporcionalitat entre la força d'aquesta repressió política judicialitzada en funció del que seria la intensitat de la dissidència. És a dir, a més dissidència, més resposta judicial o més percepció al carrer d'aquesta resposta judicial, aquesta repressió política des de l'àmbit judicial. En aquest sentit, el que vinc a dir és que els mecanismes que s'han utilitzat ni són nous ni hi ha una represa des de representa aquí a vegades sembla que el 78 hi ha com una mena d'aturada amb aquesta situació i que representa que a partir de fa 4 o 5 anys es reprèn. La realitat no és aquesta, és a dir, jo com a mínim durant molts anys he estat defensant, a part d'altres qüestions, jo me dedico bàsicament al dret penal i he percebut que aquesta situació s'ha viscut en el decurs dels anys, és a dir, no és una situació nova. El que passa és que avui en dia hi ha un efecte no tan qualitatiu sinó quantitatiu, és a dir, en la mesura que la dissidència com a mínim a Catalunya s'ha incrementat, la resposta, la percepció d'aquesta resposta política des de l'àmbit judicial sembla que sigui més visual, però en realitat és un procés que des de la judicatura, que no deixa de ser una estructura, un element del poder, s'ha utilitzat constantment aquest tipus de mecanismes. La repressió contra l'independentisme no és nova, és a dir, no és d'ara, és a dir, aquí hi ha hagut processos per tortures, hi ha hagut processos per detencions en el seu moment, doncs a l'any 92, és a dir, hi ha hagut tota una sèrie d'actuacions i no només en l'àmbit de l'independentisme, sinó en l'àmbit de la dissidència política i social en general, des de fa moltíssims anys. És a dir, hi ha hagut repressió contra moviments socials, hi ha hagut repressió contra moviments sindicals i sempre ha sigut la mateixa, la resposta sempre ha estat la mateixa, no? El que sí que ha canviat, i jo amb això crec que una mica amb el que deia el Jordi, no? De dir, ara no es dissimula, podríem dir, no? És a dir, hi va haver un moment en el qual des del règim franquista doncs, la dissidència es corregia políticament des de l'administració de justícia, des dels jutjats, sense que ningú tapés, no? Actualment sempre que hi ha com una mena de dissimulo, no? És a dir, hi ha un canvi de les premisses, la premissa principal s'inverteix l'ordre de les premisses o la conclusió es posa davant de la premissa en el sentit de que se parteix de que això és un estat democràtic i que, per tant, tot el que passi dins d'aquest estat democràtic ha de ser democràtic. No? Quan en realitat el silogisme s'ha de construir al revés, és a dir, aquelles actuacions democràtiques són les que et permeten arribar a una conclusió de que s'està en una situació o en un estat democràtic. No? Per tant, sembla que hi ha aquest canvi de premisses que en definitiva el que fan és una adulteració de tot el procés. Això va acompanyat de canvis legislatius, però uns canvis legislatius que en realitat tampoc són nous, és a dir, s'han vingut produint durant molt temps. El tema del concepte del que és terrorisme i el que no és terrorisme, es diu, bueno, el 2015, el 2010, en realitat és molt anterior, perquè l'Estat espanyol té una legislació en aquesta matèria doncs que és de molt antic i l'extensió del que és terrorisme i el que no és terrorisme és de molt vell. Tothom recordarà que en base a col·laboracions o acusacions de col·laboració amb terrorisme, s'han tancat mitjans de premsa, se van tancar diaris, es van tancar publicacions, és a dir, hi va haver una situació expansiva, qualsevol actuació, i en concret me refereixo al que estava passant, el que passava en aquells anys a Euskadi, qualsevol actuació que es protagonitzés, és a dir, el llançar una pedra
contra un policia a Euskadi tenia una resposta diferent que llançar una pedra contra un policia a Cádiz, als Astilles, tot i que la resposta allí també era més accentuada que llançar una pedra probablement en un altre àmbit, no és a dir, al subdit d'una discoteca. No? Amb això el que us vull dir és que l'extensió del que seria dels conceptes penals per castigar conductes de caràcter polític no és nova, és antiga. I en el concret en el tema del terrorisme, bueno, aquí tenim un senyor que va fer una gran escola, que és el senyor Garzón, en el sentit de que en el moment en què s'assenta la tesi de que tot és ETA, tot és ETA. I a partir d'aquí eren mitjans de comunicació, és a dir, tota la dissidència política se tracta des d'aquesta vessant repressiva. Exemples més recents en els que he pogut viure directament, perquè evidentment aquests no els he viscut directament, doncs és el tema, per exemple, de la qüestió dels desnonaments, és a dir, tota la, no dels desnonaments, d'aquestes plataformes de defensa dels afectats per la hipoteca. No? En el sentit de que inicialment, quan se feien aquestes accions, doncs no hi havia una resposta judicial clara, els jutges dubtaven de quina resposta donar, i us estic parlant d'un fenomen relativament recent, de fa 5, 6, 7 anys. Inicialment hi havia una resposta tíbia, en posterioritat semblava que la cosa passava del que era tolerable i van començar a haver judicialització d'actuacions d'aquestes característiques i bueno, veient que els jutges se trobaven amb una dificultat perquè en aquell moment es qualificaven aquests fets, és a dir, l'ocupació d'una entitat bancària amb un acte de protesta se qualificava jurídicament com un delicte de, perquè ens entenguem, d'allanament o de morada. En el sentit de que o d'entrada a domicili de particular. Això no acaba de quadrar perquè jurídicament la construcció era molt abstracta i a la reforma del 2015 es crea un tipus específic en el qual l'ocupació d'entitats bancàries se tipifica de forma específica com un fet propi, com un delicte contra l'ordre públic. En definitiva, davant d'aquesta necessitat política de reprimir una sèrie de comportaments que no estaven tenint una resposta adequada des de l'àmbit judicial, al 2015 s'introdueix un tipus penal en el qual se criminalitza de forma específica l'actuació, per exemple, de la PA, de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Amb el qual, aquesta evolució sí que és amb una entitat més petita o d'una dimensió més petita, però s'ha vingut reproduint durant tots aquests anys. En quant a la qüestió del terrorisme, jo tinc, bueno, la sort o el desavantatge d'intervenir en un procediment que probablement no sé si ha transcendit molt més enllà de l'àmbit de les Terres de Ponent, que és un procediment que es tramita a l'Audiència Nacional, precisament al jutjat sense alta instrucció, precisament al número 6, que és el que ahir va acordar la detenció i empresonament, bueno, de moment detenció de la qüestió dels CDRs, un procediment en el qual se tramita per enaltiment del terrorisme, i us explico més amb caràcter anecdòtic perquè vegueu de quina forma funcionen els jutges i com se qualifiquen els fets. Ja us dic, són uns fets que, evidentment, per les persones que estan implicades, pues, té la seva importància perquè està acusat d'enaltiment del terrorisme, no és una broma, però en realitat són uns fets que farien riure si no estiguessin judicialitzats. I us ho dic perquè, en definitiva, fa cosa d'un any, en un municipi molt a prop de Lleida, un municipi de la Noguera que toca a Lleida, Castelló de Farfanya, es va fer un acte d'homenatge per part d'una trentena escassa de militants independentistes, alguns històrics, és a dir, gent que havien estat vinculada a l'esquerra independentista, se va fer un acte d'homenatge a una persona que fa 30 anys va morir en un accident de circulació a la carretera que passava per Castelló de Farfanya. Era una persona nascuda al Bages, no tenia cap tipus de vincle amb el municipi, simplement el fet de que va morir allí amb un accident amb tràgiques circumstàncies, és a dir, un accident de circulació. Era un militant de l'independentista del Bages, com us deia, bueno, se li fa un recordatori, se li fa un monòlit, s'instal·la un monòlit de pedra al recordatori de l'accident aquest, simplement se diu, se li posa el seu nom, no es diu res més, i es fa un acte de caràcter polític recordant, doncs, bueno, revivint una mica aquella situació, es convida amb alguns militants històrics de l'independentisme, de l'esquerra independentista, bueno, es fa un acte al mig d'una serra, propietat de l'Ajuntament, en un terreny municipal, se li fa un acte d'homenatge i s'acaba aquí. La qüestió és que bueno, la Guàrdia Civil, que està molt atenta i té poca feina on té molta, bueno, veuen aquest vídeo penjat a internet, vale, d'un reportatge de la televisió de la Noguera, i a partir d'aquí engeguen un procediment per enaltiment del terrorisme. Bueno, la qüestió és que això està a l'Audiència Nacional. La paradoxa o l'absurd, a part del que els fets
en fi, no tenen cap tipus de rellevància penal, hi ha un element bastant que crida molt l'atenció en el sentit de que quan es produeix aquest accident de circulació fa 30 anys, el conductor del vehicle doncs, és una persona que no va morir, va morir l'acompanyant. Bueno, la qüestió és que l'acompanyant era el Julià Bavia, que és un militar històric de l'independentisme, del qual mai se va demostrar cap tipus de vinculació amb cap organització armada, amb Terra Lliure, amb Època, amb cap d'Empelles. Bueno, la qüestió és que el conductor sobreviu i és una persona que bueno, no es desvincula, però sí que bueno, actualment no té cap tipus de significació en cap nivell. No? Bueno, però resulta que l'Audiència Nacional, quan acorda investigar els fets, la primera diligència que acorda és la citació, la declaració dels investigats. La declaració en qualitat d'investigada us diu de tots els que apareixen relacionats amb els fets. Bueno, clar, això jo no sé, és que sou advocats, sabreu que el NAC declara com a investigat i més a l'Audiència Nacional no és una broma. Bueno, la qüestió és que de tots els que apareixen relacionats amb els fets criden a declarar com a investigat al conductor del vehicle, que és una persona que ni sabia que es feia l'acte, que ni va participar i que no té cap vincle amb el... Bueno, clar, ho tenim recorregut, perquè dius, això és absurd. Una persona que, de fet, ha tingut coneixement de què es va fer aquest acte, quan rem la citació, i quan remena una mica, diu, hòstia, l'Audiència Nacional i tal, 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 dius, bueno, quin sentit té que una persona que ni tan sols, evidentment, ja no és que no fos físicament allí, és que no sabia ni que s'havia fet l'acte i parla d'uns fets de fa 30 anys enrere. Bueno, clar, llavors dius, bueno, ho tenim recorregut, la por que tenim... La mateixa seguretat amb la que us dic jo això és la por que tens de dir, bueno, a veure com respondrà l'Audiència Nacional. No? Però perquè veu una mica l'absurd d'aquestes construccions, no? Clar, i l'angoixa que això li crea a una persona, perquè tal com està el pati, doncs que t'arribi una citació parlant de l'Audiència Nacional amb uns fets que pràcticament tens totalment oblidats, que estàs totalment desvinculat d'això, doncs, la veritat que crea una certa tensió. El que us vinc a dir és que hi ha una multiplicitat de procediments que es tramiten i que es tramiten, evidentment, a diferents instàncies judicials que tenen un abast subjectiu que afecten a més o menys persones i que, en definitiva, hi ha com un mare magnum, com tota una galàxia de procediments judicials en els quals, clar, la resposta que s'hi ha de donar és certament complicada. Des de la perspectiva del pràctic del dret, com afrontar-ho és complicada. Intervinc també amb la qüestió aquesta de les citacions als alcaldes amb motiu de l'organització del referèndum. No sé si ho recordeu, que hi va haver com una espantada, perquè clar, després no se n'ha sabut mai més res, per part de la Fiscalia, doncs, per tal de, amb una clara finalitat intimidatòria cap als alcaldes, s'obren tota una sèrie de procediments, no judicials, sinó investigacions per part de Fiscalia, en el qual se crida a declarar als alcaldes en relació amb aquesta qüestió de l'organització del referèndum. ¿Vale? És evident que jurídicament, des de la perspectiva del pràctic del dret, no té recorregut. Però bueno, avui en dia, d'entrada, amb un client normal, i diries això, no anirà enlloc. Però la qüestió és que des d'aquest mecanisme notes que, clar, és a dir, quan a un alcalde d'un municipi petit se'l crida de declarar a Fiscalia per aquests fets, evidentment que se crea un clima no de desconfiança, sí, de desconfiança, a més, de por. En definitiva, dius, bueno, si són capaços de cridar l'alcalde i declarar per aquests fets, què no faran amb una persona que pugui participar en un moment donat? Bueno, tens aquest tipus de procediments en els quals, doncs clar, n'hi ha molts, perquè Fiscalia va cridar moltíssima gent a declarar. Clar, de moment no se n'ha sabut res més. Jo crec que estan una mica a l'espera del que pugui passar, perquè això està allà Fiscalia dormint a resultes del que pugui succeir. No? També hi ha la qüestió dels delictes d'odi, que se n'ha fet referència abans, no? Dius, bueno, els delictes d'odi, la construcció aquesta, no? Perquè en definitiva estem parlant de construccions jurídiques. Bueno, hi va haver un moment en el qual va semblar que tot eren delictes d'odi. Clar, jo de fet era un tipus delictiu que pràcticament no me l'havia mirat en ma vida, perquè és el que deia abans el company, està previst per uns col·lectius molt, molt determinats i un, doncs, no són eines amb les que treballis cada dia. No? Però bueno, va haver un moment que tot eren delictes d'odi, no? I va tenir una publicitat, era l'estrella del Codi Penal, no? El delicte d'odi, fins que hi ha la sentència aquesta del Tribunal Europeu de Drets Humans en relació a la crema de les fotos del rei, que ja s'ha dit abans, que talli una mica, no, talli de socarrel. De fet, si us hi fixeu, des d'aquell moment no s'encén a parlar de delictes d'odi, perquè un cop més van haver de venir des de fora a explicar el que és un delicte d'odi i el que s'ha d'entendre que és un delicte d'odi. No? I després també hi ha bueno, el procés judicial a majúscules, en el qual també tinc, no sé si la sort o la desgràcia d'intervenir-hi. Jo soc, vaig amb defensa, porto la defensa de la Mireia Boya al procediment de la causa que està al Tribunal Suprem. Preguntava el Jordi com se senten els advocats
Tribunal Suprem, no? Bueno, no sentim, pues, que anem desaprenent dret, en definitiva, no? Vull dir, perquè la veritat és que és espectacular, no? Vull dir, totes aquelles coses que tu donaves per sabudes, per assentades, bueno, pues això, se les estan carregant totes, no? I no us cansarem això perquè podríem estar parlant d'hores, no? Però sí que apuntar-vos a algunes qüestions, no? Hi ha qüestions de tipus estrictament processal en el procediment aquest, en el qual la veritat que són clamoroses, no? No sé si, per posar-vos un exemple del més recent, fa poc se va dictar el que se'n diu la interlocutòria de processament. Desconec aquí quanta gent sou juristes, però bueno, en definitiva, suposo que tothom més o menys sap del que parlo. No? Es va dictar, s'ha declarat processats. No? Bueno, la mala utilització d'aquest element, de fet, tothom ho té recorregut, no? I s'ha plantejat això, però l'utilitzar la interlocutòria de processament com una presentència. Vale? En definitiva, el que està fent el tribunal, no el tribunal, el jutge, és posar-li per escrit al tribunal, li està fent l'esborrany, el guió del que haurà de ser la sentència definitiva. Quan és una mala utilització d'aquest instrument, perquè en definitiva al jutge instructor no li correspon aquesta funció. I més us diré, l'auto de processament en realitat, clar, arriba un punt que això en els foros més professionals se veu més ràpidament, però clar, costa molt llançar-ho al carrer. L'auto de processament, la gent ho entén com dir, bueno, això és l'etiqueta que et penja en definitiva per anar a judici. L'auto de processament era una forma tradicionalment d'introduir-te en el procediment judicial, en el qual un jutge, quan advertia que hi havia delictes, indicis de delicte, li deia, escolti, aquí hi ha indicis de delicte, per tant, a vostè agafo i el declaro processat per aquest delicte. Que era un auto que era ampliable, el processament, es podia deixar sense efecte, total o parcialment, era la forma d'introduir-te en el procediment, en el qual a una persona se li feia saber que era part investigada d'un procediment judicial. Bueno, el jutge Llarena, perquè també vol tenir algo que dir-hi, perquè en definitiva un auto de processament, si l'hagués volgut dictar, no calia que es fiqués amb aquest fregat, amb aquest fregau, perquè ens entenguem, si el volia dictar, doncs el podia haver dictat quan tocava, en el seu moment, és a dir, el moment inicial, quan crida de declarar tots els investigats, que a més no els va cridar tots alhora, sinó que els van cridar amb posterioritat en el decurs del temps. No? Bueno, hi ha una sèrie de qüestions de caire processal bastant escandaloses. El no permetre la personació del president fins en el moment en el qual se'l deté. A partir d'aquest moment li permet la personació. Clar, és una qüestió que també és escandalosa. És a dir, negar-li a una persona el dret a defensar-se en un procediment judicial quan has designat advocat i procurador, amb independència de quina sigui la teva situació personal, és d'escàndol, perquè a aquella persona no li estàs permetent discutir ni tan sols la seva condició en el procediment. És a dir, se li acorda la detenció i no pots ni discutir això. Llavors, quan la llei és claríssima en aquest sentit, de dir que tota persona a la qual s'adreci un procediment judicial té dret a defensar-se en aquell procediment judicial. I això és el que diu la norma i és el que s'ha estat impedint. No? Llavors dius, bueno, és un tema estrictament processal, no se li permet personar-se a actual procediment, però clar, té una sèrie de conseqüències molt importants. No? Hi ha també qüestions processals i de caràcter ja més material, com és el tema de la competència que abans s'ha dit. No? Jo només us apuntaré una anècdota, una situació molt anecdòtica, bueno, no anecdòtica, significativa. No sé si sabeu que quan el procediment aquest arranca en motiu d'una querella que presenta la Fiscalia, el primer tràmit que hi ha en qualsevol procediment judicial quan se presenta una querella és el tràmit d'admissió de la querella, que en diem. És a dir, el jutge llegeix la querella, valora la querella i decideix si admet o no admet la querella. Bueno, doncs és un procediment judicial en el qual no s'ha dictat mai una auto d'admissió de la querella. És a dir, quan se presenta la querella, el primer auto que dicta el Suprem, la sala, no el jutge Llarena, sinó la sala, el jutge instructor, no la sala, és un auto d'assumpció de la competència. I tothom deia, bueno, i l'auto d'admissió de la querella? No n'hi ha hagut mai d'auto d'admissió de la querella. És a dir, quan se li presenta la querella al Suprem, la primera resposta que fa el Suprem és la de dir, som competents per tramitar aquest assumpte. No? D'entrada d'això t'aixeca una suspicàcia, dius, escolti, aquest interès, quan tots sabem, els que estem als jutjats, que la tendència d'un jutge és a desprendre's dels procediments. I si ho pot enviar a un altre jutjat i no assumir-ho, ho fa. No? Dius, a què obeix aquest interès? Pues és obvi que obeix a l'interès de que ha de ser allí on es vol que es tramiti. No? Això afecta el tema del que crec que és un dels grans cavalls de batalla que tenim, ho tenim plantejat des del primer moment, està recurs, pendent de resoldre's, el tema de la competència. No per caprici, sinó perquè d'entrada, i això ja ho diem als recursos, tant interès, de moment ja m'aixeca sospites, de si vostè acabarà sent parcial o no serà parcial. Després hem de llegir el que també diu el jutge, no? Però d'entrada, aquest interès tan desbocat per assumir la competència ja sospitós. I després que en realitat el jutge no és competent per tramitar això. Hi ha una obsessió
perquè aquest procediment, en la mesura que té un caràcter claríssimament polític, vol que no sigui jutjat a Catalunya, perquè en definitiva la competència correspondria als jutjats d'aquí a Catalunya. I no vol que això sigui així, no? I en definitiva fa una mica el plantejament aquest de l'Audiència Nacional, de quan se constitueix, de que de dir, els delictes de terrorisme s'han de tramitar a l'Audiència Nacional per evitar que el jutge estigui sotmès a pressions per part de... Bueno, en definitiva, no ho diuen així, perquè no ho diuen, però el que volen és això, diria, aquest tema el tractarem aquí perquè li hem de donar una resposta que és la que volem nosaltres, no? Això ja us dic, és un tema molt controvertit i crec que tindrà molt recorregut perquè en definitiva s'està adulterant la qüestió del jutge natural, és a dir, la persona que t'ha de jutjar ha de ser la que correspon per determinació de la llei, és a dir, tu has de saber prement qui t'ha de jutjar en certes circumstàncies. Després també hi ha un qüestionament continu de la presumpció d'innocència. L'auto de processament que fa el jutge, el Llarena, allò no és un auto de processament, és un auto de fe, és a dir, ell obvia que la funció d'un jutge d'instrucció és una posició neutral d'investigació dels fets i d'assoliment d'unes mínimes conclusions, tant en el que afavoreix com en el que perjudica el que està investigat. Bueno, allò és un auto totalment inquisitiu, és a dir, allí només hi ha una versió, que és la seva, que se l'ha fet pròpia i que és la que t'aboca allà la interlocutòria. Ja no cal dir un ús totalment il·legal i abusiu del tema de la presó. També abans deia el Jordi, bueno, és que la Guàrdia Civil... Els atestats s'havien convertit, bueno, és que els atestats actualment continuen convertint-se en la prova essencial, és a dir, tota l'acusació que s'ha muntat entorn a la qüestió aquesta de la causa del Suprem no és que estigui basada en atestats de la Guàrdia Civil, és que la Guàrdia Civil és qui instrueix, és a dir, això el jutge en els procediments judicials, en la instrucció judicial, té un control, és a dir, podríem dir, la policia judicial està sota les seves instruccions i ell decideix que s'investigui, que no i com s'investigui. Aquí és totalment al revés, és a dir, és la Guàrdia Civil la que, a més, no sé, són Guàrdies Civils amb molta vocació literària perquè fan uns atestats que inclús crec que alguns ja posen com a... comencen com a amb pròleg. Jo tinc algun atestat que la Guàrdia Civil se permet el luxe de començar amb un pròleg, no? I ho titulen com a amb pròleg, no? A part d'això, el jutge fa una assumpció totalment acrítica dels atestats aquests, ¿vale? Els van incorporant a la causa i no hi ha cap tipus, és a dir, ni els ordena, ni els dirigeix, ni els marca, sinó que la Guàrdia Civil els elabora i ell els assumeix plenament. I després ja hi ha qüestions més estrictament de caràcter material, que és evident, aquí entraríem en una discussió de dir, bueno, és un judici polític o no és un judici polític? Jo en aquesta discussió no hi vull entrar perquè moltes vegades... és difícil entrar en aquestes qüestions perquè no tothom pot tenir la mateixa percepció. El que està clar i és indiscutible que és un judici sobre fets polítics. Clar, un judici sobre fets polítics és evident que vol dir que s'estan jutjant fets polítics i quan se jutgen fets polítics un ha de saber què tens al davant. És a dir, jo no sé si el judici és o no és polític, ha de ser o no ha de ser polític, però en qualsevol cas... a l'hora d'afrontar la defensa d'aquests procediments judicials has de tenir en compte aquest factor, que és un factor sobre fets polítics. Amb això el que us vull dir és que de tota aquesta multiplicitat de procediments judicials que hi ha, quan dius bueno, com s'ha d'afrontar això des de la perspectiva de la defensa d'aquests procediments judicials, clar, depèn de què estem parlant, no? Jo crec que aquí els que som advocats sempre partim de la base de que ho entenem el judici com un procés contradictori en el qual dues parts plantegen les seves tesis i sempre vas al judici o al procediment judicial amb el convenciment intern, ¿vale?, amb la convicció de que tens una possibilitat de convèncer el jutge de que la teva tesi és la bona. ¿Vale? Aquesta és la premissa d'un judici, és a dir, quan un va a un procediment judicial té el convenciment aquest de dir puc arribar a convèncer el jutge o a fer-li entendre que la meva versió, la meva tesi és la correcta. Quan això desapareix, quan un arriba a la conclusió d'inici de que és impossible convèncer el jutge de que la teva tesi és la bona, és quan has de fer un plantejament de quina defensa cal afrontar, de com afrontar el procediment judicial. Clar, això vol dir que en un procediment en el qual, doncs, bueno, el que us deia abans, no? Un delicte d'odi tramitat en un jutjat d'un partit judicial doncs a Solsona, bueno, probablement veus que hi ha una possibilitat de vendre-li la teva tesi al jutge i de convèncer-lo. Clar, quan veus que aquesta possibilitat no hi és, perquè, i amb això m'estic referint a la causa del Suprem, és impossible que el jutge compri la teva tesi, perquè ell la seva tesi, la seva sentència ja l'ha dictat, ¿vale? Ha pres part i l'ha dictat. Clar, davant d'aquesta situació te planteja dir com s'afronta això, no? Aquests procediments judicials com s'afronten. Clar, és obvi que si el jutge fa això i pren un posicionament polític, l'actitud que has de tenir-hi, bueno,
Aquí podríem discutir-hi molt, ja us dic, jo és una opinió personal que us dono, però penso que quan un arriba al convenciment que és impossible convèncer el jutge, perquè ja està prèviament convençut, el plantejament que cal fer és en el sentit més de caràcter, un plantejament més de ruptura, de no tant intentar seduir el jutge i convèncer-lo perquè has de saber davant mà que no el convenceràs, perquè la sentència està feta, sinó de plantejar davant d'aquests procediments judicials les pròpies contradiccions, és a dir, plantejar-li al jutge la realitat, és a dir, dir-li obertament que és un judici polític, que està fent un judici polític, que segueix instruccions o directrius polítiques i que, en definitiva, no hi ha un reconeixement del procés polític com a tal, sinó que el que es pretén és fer un debat polític. I us diré, jo crec que en aquest sentit, quan el debat o quan el conflicte polític s'emmascara amb un conflicte judicial, és un problema, perquè pot perdre força. I acabar fent un procediment judicial en el qual, jo, malgrat tot, s'han de discutir qüestions més de tipus tècnic, quan te limites amb això, tens un gran perill, que és que, en definitiva, el conflicte polític, que és molt clar, molt evident i molt greu, quan lo trasllades en aquest àmbit més jurídic, perd la seva força i, per tant, acaba convertint-se, perquè ens entenguem, en un tràmit, no? Clar, això que vol dir que convé aportar una sèrie de factors i fer entrar una mica en contradicció el model amb aquest posicionament previ que adopte. No? Jo el que us vinc a dir una mica és que quan el jutge el confrontes no amb una tesi jurídica, sinó que el confrontes amb una tesi política, ho té perdut. I la prova és que jo, bueno, vaig a la declaració que va fer, per exemple, la Mireia, i te'n donaves compte que quan el jutge lo tractaves, tractaves la qüestió amb ell, no des de la perspectiva estrictament jurídica, perquè clar, la té perduda, sinó que li plantejaves des de la perspectiva estrictament política, ho tenia perdut. Ho tenia perdut. I és un debat que volen eludir, i en la mesura que el volen eludir és quan s'ha d'insistir més en aquest debat. No? Jo simplement traslladar-vos una mica aquestes reflexions, no? Perquè moltes vegades la gent està com una mica decaiguda, no? Diu, no, passe que no passe. Clar, és obvi que si tu vas amb un procediment judicial, doncs per un delicte d'odi, per el tema, van tramitar un aquí a la Seu d'Urgell, recordo, a Viella, per uns mestres que a l'escola havien fet unes manifestacions. Bueno, és evident que allí pots fer una defensa més tècnica i l'has de fer, perquè és molt probable que el jutge, en la mesura que no està contaminat, hi ha de tot, però en la mesura que no està contaminat ni t'ha prejutjat, és possible arribar-lo a convèncer. No? Clar, quan veus que això no és així, la reflexió que has de fer és aquesta, de dir, clar, que existeix el judici polític i quan més alta és la instància, més polític és el judici. No? Clar, pensar-te que el pots guanyar al judici a nivell jurídic, jo crec que és un error. Has de saber que ho has d'afrontar políticament i que si no és aquí, serà en una altra instància, que afortunadament tenim la tranquil·litat de saber, una mica amb el que deia ell, que quan se configuren els delictes i quan se parla de violència i no violència, doncs fora d'aquí és on se guanyen realment els judicis amb clau jurídica. És a dir, aquí políticament el judici està perdut, jurídicament també, però cert que fora d'aquí, fora de l'estat espanyol, hi ha una possibilitat clara de que, sense entrar en consideracions polítiques, perquè no caldrà, però facin un judici just que et permeti una absolució i que es posi la qüestió en els seus termes. No? Jo només us volia llançar aquestes reflexions, a partir d'aquí, com a mínim aquesta és la meva conclusió, ¿vale? Jo, en altres àmbits no puc entrar perquè me superen, però en fi. ¿Vale? Bé, ja és una mica tarda, de tota manera, els dos, vaja, els ponents, si volen dir alguna cosa molt breument de tot el que s'ha dit, no? Bé, agraït a les intervencions que hi ha hagut, penso que han fet en aquest sentit una anàlisi des de diversos caires de la situació jurídica que ens trobem i de la situació de la justícia espanyola amb aquests processos polítics i, per tant, penso doncs, que s'ha fet una bona aportació i també dels efectes diguem, psicològics del que té aquesta violència, perquè aquesta justícia i l'aplicació d'aquesta justícia, com ens ha dit, és també una violència d'estat que té uns efectes importants a la nostra població. Doncs tanquem aquí aquesta jornada. Moltes gràcies.